Molt bona tarda. En nom del Fòrum Empresarial Creiem en Catalunya, els dono la benvinguda a aquesta nova conferència que sota el títol dels empresaris volem saber sobre futur, economia i empresa. Celebrem avui a l'Aula Magna de la Universitat Rovira i Virgili aquí a Tarragona en un acte que d'aquí a una estona, una miqueta més tard, claurà l'honorable vicepresident de la Generalitat de Catalunya, el senyor Oriol Junqueras. Un agraïment als representants de tot el teixit empresarial de Tarragona, a les organitzacions empresarials i també als sindicats i també als membres del món acadèmic del nostre país. I a tots vostès, senyores i senyors, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i siguin benvinguts. Aquesta és una iniciativa que el Fòrum Creiem en Catalunya ja va impulsar l'octubre de 2014, quan vàrem aplegar en l'Auditori de Barcelona i per primera vegada més de 600 empresaris catalans amb la voluntat de reivindicar el paper de la nostra empresa al llarg de la història i també de reafirmar el compromís que té el teixit empresarial amb el país. Ho vàrem fer en un moment d'una gran complexitat econòmica. I avui acollim novament experts i també a representants empresarials en un diàleg que pretén ser transparent, clar i obert per seguir donant respostes a tots aquells interrogants i reptes que ens pot deparar aquest futur, la nostra economia i també les nostres empreses i sobretot amb el propòsit de buscar certeses. Ens acompanyen aquesta tarda en Jordi Angusto, és economista. Actualment és el cap d'anàlisi socioeconòmica a la Fundació Catalunya Europa i també és president de treball en innovació d'innovació del Col·legi d'Economistes. El senyor Miquel Puig és doctor en Ciències Econòmiques i ha estat també professor de Teoria Econòmica de la Universitat de Barcelona. El senyor Josep Ginesta, que és professor i professional de Relacions Laborals i Seguretat Social i Gestió de Persones en les Organitzacions. I finalment també el senyor Ignasi Sayol, que és enginyer electrònic i de telecomunicacions. És president de Pimec Logística i també de la Fundació ISIL, que és un referent en la formació logística d'alta direcció. A tots quatre, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Ara és moment d'escoltar el president del Fòrum Empresarial Creiem en Catalunya, el senyor David Pou de Vida, i després seguirem amb les exposicions i amb aquest diàleg obert al llarg d'aquesta tarda. Gràcies. Bona tarda. En primer lloc, m'agradaria agrair la presència del delegat del govern, del vicepresident de la Diputació. També teníem prevista la presència del president del Port de Tarragona, alcaldes, diputats, senyores, senyors. I sobretot agrair a l'entitat que ens acull. No és la primera vegada, diguem, que tenim l'oportunitat de participar en algun acte aquí a la Universitat Rovira i Virgili. I bé, com que això de l'empresa i l'educació són dos àmbits que haurien d'anar molt lligats, doncs la veritat és que ens fa moltíssima il·lusió poder ser aquí i que novament la universitat ens aculli. Jo seré molt breu perquè el que realment avui ens interessa és el que des d'aquí dalt de l'escenari aquests experts i aquests representants empresarials ens puguin explicar sobre aquest futur de la nostra economia. Quan fa 3 anys ens imaginàvem com podria evolucionar i el recorregut que tindria el Creiem com a entitat, tenint en compte que és un col·lectiu d'empresaris, d'emprenedors, de professionals del món de l'empresa, del món del comerç. La veritat és que no teníem molt clar quin havia de ser el nostre paper al llarg de tot aquest temps, tenint en compte que el país compta amb organitzacions empresarials de llarga tradició que, com podrem veure avui i estem veient aquestes conferències que s'estan organitzant, estan fent molt bona feina. Llavors, nosaltres ens vam plantejar bàsicament un gran objectiu, que era fer una crida sobre la confiança que tenim pel que fa al futur empresarial i econòmic de casa nostra
I crec que vam basar aquesta idea de confiança i d'optimisme en dos aspectes que amb les conferències que com la d'avui podrem, diguem, amb la qual podrem participar, s'han pogut demostrar. No? La primera és que, malgrat la que hem patit al llarg d'aquests 10 anys, malgrat la crisi, l'empresa catalana doncs, ha demostrat que té capacitat per reinventar-se, per buscar solucions i per poder dibuixar un futur de possibilitats i de potencialitats. I la segona és quan observes que al país, al territori, hi ha una representativitat empresarial de tot tipus d'organitzacions, a vegades sectorials, d'altres vegades territorials, a vegades amb funcionalitats diferents, que tenen força, i això ho demostra des de la nostra humil opinió la seva presència i la seva participació en jornades com les d'avui. No? En el cas de Tarragona, comptar amb la Cambra de Comerç, amb PIMEC, amb la Confederació Empresarial de Tarragona, el CEPTA, o amb la representativitat d'altres sectors empresarials, com pugui ser el sector vinícola, denota que realment aquestes organitzacions són organitzacions fortes que estan portant a la pràctica un lideratge i creiem que és un dels aspectes que aquestes conferències han demostrat que són una realitat i que ens fan molt més forts de cara a futur. Com saben, aquesta és la tercera de quatre conferències que es van preveure en el conjunt del territori, abans a Girona i ara fa uns dies a Lleida, en les quals hem parlat de tota tipologia de temàtiques, s'han tractat diverses temàtiques. Evidentment que no les hem pogut arribar a tractar totes, però hem intentat que en cadascuna de les conferències parléssim de quatre grans temàtiques i, per tant, avui, diguem, així com ho hem fet amb d'altres conferències, no parlarem d'internacionalització, no parlarem del model d'autònoms i pimes, com vostès saben, aquest és el teixit empresarial que tenim al país, la petita i mitjana empresa, més del 95% de l'empresa catalana representada per aquest perfil, diguem, o no parlarem de sector agroalimentari, que aquí a Tarragona, òbviament, ho podríem fer, com ja vam fer a Lleida fa uns dies. Avui parlarem de model econòmic, cap a quin model econòmic volem encara la nostra economia, parlarem de relacions laborals, parlarem de pensions i parlarem d'infraestructures. Quasi res. Només aquestes quatre ja donen per parlar uns quants dies. Per tant, jo els recomano que es concentrin en el contingut. Ja veuran que aquesta és una conferència densa, molts conceptes en molt poca estona. La veritat és que pressionem els experts d'una forma, diguem, intensa. Espero que ens ho disculpin. I després, una vegada ells hagin fet aquesta primera part introductòria, començarà aquest debat, aquest diàleg amb els representants empresarials. No em vull allargar més, només dir que estem contents de ser avui aquí a Tarragona, que ho fem amb la perspectiva de fa tot just un any, el 31 de maig, si no recordo malament, s'organitzava a Tarragona, aquí en aquesta mateixa sala, una jornada que es va anomenar Ens hi juguem al futur, sí al futur de les empreses i dels treballadors de Tarragona, que va centrar el debat en l'àmbit energètic, de tanta afectació en el dia a dia de les empreses, en l'àmbit de la logística, que en part avui també el tractarem a través de l'Ignasi Sallol, o de les infraestructures. Aquella va ser una grandíssima jornada, com deia, que es va fer aquí mateix i que va demostrar la força del teixit empresarial, econòmic, de tot el que és el teixit de les empreses que tenim aquí a les comarques de Tarragona. Certament, i acabo, la crisi ha estat i continua sent una prova dura. Jo crec que una de les grans problemàtiques que té l'empresa catalana és la precarietat laboral que en aquests moments han de patir milers i milers i milers de treballadors, i aquest és un element que preocupa a les empreses i que, per tant, és una de les qüestions que haurem de solucionar de cara a futur. Potser avui també fins i tot en podrem parlar. Moltes empreses en els últims anys no els ha tocat més remei que reinventar-se. Bé, fent canvis en l'àmbit productiu, fent canvis en l'àmbit, diguem, dels mercats d'estí, etc. Però s'ha demostrat que ens en podem sortir, malgrat que alguns encara avui pateixen forta la crisi que ens ha tocat viure. Acabo definitivament
agrair a tots vostès que siguin presents avui aquí. Confiem que el debat que hi haurà dalt de l'escenari sigui enriquidor i que ens permeti, com hem fet en anteriors conferències i també farem d'aquí a uns dies a Barcelona, ens permeti entre tots plantejar quin futur volem per l'economia i l'empresa de Catalunya. Moltes gràcies. Moltíssima. Us explico una mica com es desenvoluparà l'acte. En primer lloc, escoltarem els quatre experts. Cadascun d'ells ha desenvolupat una temàtica de totes, tal com ha explicat el senyor Pol de Vida, de totes les que han estat seleccionades, d'acord una mica amb la natura, amb el batec del teixit empresarial i econòmic que hi ha aquí a les comarques tarragonines. En aquest cas, tal com ell deia, es parlarà de model econòmic, de mercat de treball, de sistema de pensions i també d'infraestructures. I un cop finalitzades aquestes exposicions, començarà el torn de preguntes que formularan els representants de, en aquest cas, doncs, de la Cambra de Comerç de Tarragona, de PIB, de CEPTA. Hi havia d'haver una representant, en aquest cas, la directora general de l'Associació Empresarial Química de Tarragona, la senyora Teresa Pallarès, però per una força major no ha pogut assistir a aquest acte, i també una representant de l'empresariat de la vitivinicultura de les comarques tarragonines. Per tant, comencem en primer lloc amb els experts, comencem les exposicions. El primer que escoltarem és el senyor Jordi Angusto, que ens parlarà del model econòmic que necessita Catalunya per reeixir com a nació europea. És economista, ha sigut professor de teoria econòmica a la Universitat Autònoma de Barcelona, també va ser director general de Barcelona Tecnologia i del Parc Aeroespacial de Catalunya i assessor econòmic al Parlament Europeu. Tal com els deia, actualment és el cap d'anàlisi socioeconòmica de la Fundació Catalunya Europa i president de treball d'innovació del Col·legi d'Economistes. És autor també de dos assajos sobre la crisi econòmica i el podem llegir en alguns dels seus articles, sobretot al Diari Ara. Per tant, senyor Angusto, com vostè vulgui. Gràcies, Esther. 7-8 minuts. Si no, m'indiques. Jo no soc aquí. No, però m'indiques. A veure, jo us parlaré de que no només ens cal un estat, sinó que a més ens cal un estat emprenedor. Això d'estat emprenedor és manllevat del títol d'un llibre que va escriure no fa gaires anys una economista italiana formada a Anglaterra que es diu Mariana Mazzucato, en la que ens va descobrir coses com ara aquesta. Aquí al darrere el que veieu és un iPhone, un telèfon, en fi, segurament el telèfon líder hegemònic que marca la pauta, i el que ens descobreix, tot això que veiem al voltant, són patents d'origen de centres de recerca o d'universitats que va poder incorporar Apple en els seus productes. Per tant, certament va ser important el senyor Steve Jobs, però sense totes aquestes tecnologies que va poder incorporar en aquest telèfon, que com veieu són moltes, és una vintena, difícilment hauria pogut tenir l'èxit que va tenir. Hi ha un altre autor, amb un nom grec, que es diu Acemoglu, que té un llibre que diu «Per què fracassen les nacions?». I la seva conclusió és molt simple i diu que fracassen aquelles nacions que no tenen qualitat institucional. Val? I nosaltres en coneixem, en fi, nacions que no la tenen. Rere l'hegemonia de les tecnologies de la informació dels Estats Units hi ha una investigació pública quantiosa per part de l'Estat. Rere de l'èxit econòmic de petits països com ara Israel o Corea del Sud hi ha un estat emprenedor al darrere. Rere del benestar escandinau hi ha un estat educador. I nosaltres, mentre érem dins la frontera de la pesseta, en teníem prou siguent una miqueta més competitius que la resta d'Espanya. Però ara ja no hi som dins d'aquesta frontera i, per tant, o tenim un estat emprenedor darrere o ho tindrem molt difícil. L'eficiència, no us preocupeu per la fórmula, que no us l'explicaré, però l'eficiència, que és el que diu aquesta fórmula, la productivitat és una característica sistèmica. Ningú de nosaltres s'ho fa tot i s'ho fa tot sol. Depèn d'infraestructures, depèn de l'administració, depèn de proveïdors, però és una característica del sistema que es pot representar. La gràcia d'aquesta equació és que ens diu que generalment acostumem a confrontar salaris i beneficis. El que en diu aquesta equació és que si augmenta l'eficiència, que és aquesta R gran, poden augmentar els beneficis i els salaris. Per tant, que allò que un estat emprenedor s'ha de dedicar a fer és augmentar aquesta eficiència. Una empresa pot ser millor que el seu competidor, però si està en un entorn de baixa eficiència, difícilment reeixirà.
Aquesta és la missió d'aquest estat emprenedor que figuro. Què vol dir un estat? D'entrada, jo l'entenc com un instrument d'acció col·lectiva, és a dir, allò que depassa les capacitats individuals i que, per tant, ens posem d'acord entre tots per dir hem de fer això o allò altre, sigui això una infraestructura, sigui això el que sigui necessari col·lectivament. També hem de posar les nostres regles i els nostres límits d'allò que es pot fer i d'allò que no es pot fer. Per exemple, si entre nosaltres tolerem el dumping, tolerem que hi hagi empreses que estiguin pagant molt per sota del que convindria pagar els seus treballadors, bueno, l'empresa que no faci el mateix es veurà expulsada del mercat. Per tant, hem de decidir quines són les regles que comunament ens dotem perquè no tinguem competència deslleial entre nosaltres mateixos. Malauradament, aquesta gràfica el que mostra és el producte al final, el PIB, es reparteix entre beneficis i salaris. I aquí tenim el gràfic de quin percentatge s'han endut els salaris al llarg dels últims temps. Veureu que durant la bombolla es va mantenir més o menys estable, la línia vermella és Espanya, la línia blava és Catalunya. Fixeu-vos que després de la crisi, Catalunya sobretot ha fet un ajustament salarial brutal, molt més gran que no pas en el cas d'Espanya. Si tradicionalment Catalunya guanyava Espanya per la seva productivitat, darrerament ho ha estat fent pels seus més baixos salaris. Òbviament té una explicació. Si comparem Extremadura, té un 30% de treballadors públics que han vist minvar molt poc la seva retribució. Madrid també té una bona classe funcionarial. El sector privat és el que ha hagut de fer l'encongida més forta i, òbviament, això significa que Catalunya s'ha encongit més que no la resta de l'Estat. En aquí represento el mateix, la línia vermella és Alemanya, la línia verda és França i la blava és la resta de la Unió Europea sense França ni Alemanya. Fixeu-vos que el primer que va començar fent una devaluació salarial salvatge va ser Alemanya i per això no costa entendre perquè Alemanya va esdevenir el gran campió del superàvit comercial i finalment va acabar obligant a la resta de països, com veieu des del 2009 en la línia blava, a que d'alguna forma fessin el mateix. Era una competència dintre d'una mateixa moneda sense possibilitat d'ajust canviari que obligava la resta, ens portava en aquesta situació. Fixeu-vos que França és l'últim de Filipines, veurem ara en Macron què és el que passa, si aconsegueix que Alemanya pugi o si es veurà obligat també ell a baixar. Els salaris, aquest percentatge salarial pot caure per dos motius. Un, perquè augmenta la productivitat més que els salaris. Això és el cas d'Alemanya. Gràcies a la reunificació van poder incorporar 10 milions de treballadors de l'est que parlaven el mateix idioma i fer-los tan productius com els de l'oest, però amb unes millores salarials que van ser bones per ells, però el promig encara era inferior, o bé es pot fer perquè cauen els salaris, que és el cas d'Espanya i Catalunya. Si estem en un món globalitzat, si no tenim la possibilitat de l'avaluació, o bé som capaços de seguir la senda de la productivitat, o bé haurem d'anar ajustant salaris. Fins a quan? Bueno, ja ho sabeu, la caiguda salarial significa pobresa fins i tot entre els treballadors. Significa que, com que en el nostre entorn no hi ha prou poder adquisitiu, cada cop hem d'anar més lluny per vendre els nostres productes. Significa també que hem de fer competència deslleial als països menys avançats i que això fa augmentar la immigració. Si els països amb una productivitat alta paguen salaris baixos, els països amb una productivitat baixa es veuen obligats a pagar salaris de misèria i, per tant, molta gent es veu obligada a immigrar. És un cercle viciós que, òbviament, haurien de convertir en virtuós. Quins són els principals problemes o com podem aconseguir-ho? Aquí comparo l'estructura formativa de Catalunya, que és la blava, amb la Unió Europea, Eurozona. Aquí baix tenim la formació baixa. Catalunya, la blava, té més del 40% de la seva població amb una formació baixa, mentre que la Unió Europea està per sobre del 25%. Quan anem a la formació professional o formació mitjana, la situació és exactament la inversa. Catalunya la té molt baixa, mentre que Europa la té molt alta. I si anem a la formació alta, en aquest cas, una mica paradoxal, tornem a estar per sobre de la mitjana europea. Clar, aquesta piràmide invertida és un desastre. Per tots està clar que qui fa allò que pot fer qualsevol és evident que no podrà cobrar gaire. I això tant afecta el treballador escassament format com a l'empresa que fa productes de baix valor afegit. Per tant, aquest seria un dels principals reptes. Aprofito.
aprofito per dir-te que ja han passat 7 minuts. Ostres! Bueno, doncs quasi acabarem amb aquesta. A veure, o miraré si hi ha alguna més interessant. A veure, aquí he posat, comparant la productivitat i el cost laboral, a baix productivitat, en aquí cost laboral, de tots els països de la Unió Europea. Com veureu, això és una regressió gairebé perfecta. És a dir, tots els salaris a tots els països depenen de quina és la productivitat que tenen. I amb una proporció gairebé exacta. No podem caure en el parany de dir, bueno, doblem per dos els salaris. Sí, per fer-ho el que hem de fer és doblar per dos la productivitat. Que, com us he dit, és una característica sistèmica que demana aquest estat emprenedor. Malauradament, aquest que es despenja és Catalunya, on té una productivitat més alta que el seu salari en relació al que seria el país. I renda per càpita i pressió fiscal, com veieu, aquí renda per càpita, aquí pressió fiscal. Espanya té la pressió fiscal més baixa de la Unió Europea, més baixa que Grècia inclús. I com veieu, com més alta és la pressió fiscal, més alta és la renda per càpita, perquè es pot invertir en aquesta eficiència que parlàvem. D'acord? Significa això que paguem pocs impostos? No. Significa que són pocs els que paguem impostos. És a dir, d'una banda tenim un 1% que no paga, aquí ni enlloc, però d'altra banda en aquest país tenim un 30% que entre aturats i treball precari i mal pagat tampoc contribueixen. Si tots estiguéssim contribuint, tindríem una pressió fiscal similar a la que podria tenir Dinamarca. I amb això s'hi ha acabat, només per comparar dades amb Dinamarca que s'agrada, el producte per treballador i hora a Dinamarca són 65 euros, a Catalunya 46, això vol dir un 41% més de productivitat. El cost salarial mitjà ja és 34, aquí 21, això vol dir un 64% més de salari. La pressió fiscal allà realment és molt elevada, 56,7 contra el 37%, però insisteixo que si aquest 30% que no tributa, perquè no pot fer-ho, estigués tributant, estaríem en una situació bastant similar a la que podria tenir Dinamarca. Com esdevenir estat emprenedor? Ens calen competències que no tenim. Cal prioritzar, això és una decisió política, un acord i un pacte també de país on prioritzem. Calen recursos que avui dia estem generant i que no els disposem. El pitjor és que aquests recursos que no en disposem tampoc no serveixen als qui els rep. Molt ràpidament, i acabo, Esther, aquí comparo les comunitats autònomes espanyoles i els lands alemanys, en els que comparo el producte interior brut i el progrés social. Progrés social és un indicador que ha tret recentment la Unió Europea, 50 indicadors no econòmics, esperança de vida, nivell educatiu, problemes d'habitatge, 50 indicadors objectius. Ho tenim a l'esquerra, com més amunt, més progrés social. I a baix tenim el PIB, com més a la dreta, més PIB. En el cas de... Quin seria, per tant, el quadrant bo? Estar aquí sobre significa que el progrés social supera el PIB. I estar a sota significa que el progrés social és inferior al PIB que correspondria. D'acord? En el cas d'Alemanya, fixeu-vos, tots els lands estan en el territori bo. En el cas d'Espanya tenim dues comunitats en els que tenen un PIB alt i un progrés social baix. Sabeu quines són? Catalunya i? Catalunya i Balears, les dues comunitats que tenen un dèficit fiscal més gran. Això ho publica la Comissió Europea, no és de partit. I la veritat és que fa mal. Qui està allà dalt? Tenim la Comunitat de Madrid, la més amunt de totes, i el País Basc. Per tant, com veieu, necessitem un estat i un estat emprenedor. Gràcies. Moltíssimes gràcies. A més, molt didàctic l'explicació del senyor Angusto. Moltíssimes gràcies. A mi no m'agradaria renyar-vos, Però sí, ens podem acotar els temps perquè després hi haurà el diàleg i també és interessant i continuarem parlant i aleshores 7-8 minuts, senyor Puig. El senyor Miquel Puig, professor de Teoria Econòmica de la Universitat de Barcelona, que ens parlarà també de mercat de treball. El senyor Puig és doctor en Ciències Econòmiques, els ho deia abans, ha sigut professor de Teoria Econòmica. És que si no veu m'obliguen a anar a mi de pressa i jo també vull tenir el meu temps.
La seva trajectòria professional es completa a l'administració pública, on desenvolupa diferents càrrecs, com ara director general d'Indústria, comissionat per a la Societat de la Informació i també va ser director general de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Ha sigut director general de la filial aeroportuària d'Abertis i actualment és director general del Consorci de Serveis Universitaris de Catalunya. Habitualment també se'l pot llegir, veure i escoltar en diferents mitjans de comunicació. Senyor Puig, 7-8 minuts. Molt bé, moltes gràcies per la invitació. Bona tarda a tothom. Se m'ha demanat que parli del mercat laboral català i espanyol, és el mateix mercat laboral. Jo crec que és obvi que tenim un problema en el mercat laboral i no és un problema d'ara, és un problema permanent, és un problema endèmic. En els últims 30 anys, gairebé un de cada dos anys, 13 anys concretament, Espanya ha tingut una taxa d'atur del 20% o superior. 13 anys dels últims 30. És una autèntica barbaritat. Cap país normal, cap país al que ens volem assemblar, ha superat mai el 15%. Això és un problema molt gros. Insisteixo, és reiterat, reiterat. En segon lloc, no és un problema de que no creem prou llocs de treball. Som el país que més llocs de treball ha creat en els últims 30 anys. És a dir, si comparem la gent que treballa avui amb la gent que treballava fa 30 anys, en termes relatius, som el país que més llocs de treball ha creat. El problema és que creem uns llocs de treball que molts d'ells són tan poc apropiats pels autòctons que hem de portar immigrants per ocupar-los. I per tant, en creem, però això no soluciona el nostre problema. Això està relacionat amb el fet que tenim una proporció de llocs de treball poc qualificats i mal remunerats que és entre el doble i el triple de gran que qualsevol país al nord dels Pirineus. És a dir, qualsevol país al nord dels Pirineus, entre Irlanda i Finlàndia, té una proporció de llocs de treball poc qualificats entre el 9 i el 10%. Nosaltres estem en el 25-28%. I simultàniament tenim un problema que tenim molts universitaris que no troben feina per les seves, pel que han estudiat, el que se'n diu sobrequalificació, i tenim molts empresaris que busquen personal qualificat i no el troben. Això, òbviament, aquests dos fenòmens passen a tot arreu, però aquí és on passen més, amb estadístiques europees, diríem. En definitiva, nosaltres tenim un problema gros, que vol dir que és un problema que no és només del mercat laboral. És a dir, aquí la població que tenim, la regulació del mercat laboral, el sistema educatiu i el sistema productiu no quadren. No quadren, i per això creem molts llocs de treball, però al mateix temps hi ha aturats, creem molts universitaris, però els universitaris no es poden col·locar. Tot això no quadra. Es pot solucionar això? Naturalment que es pot solucionar. Naturalment que es pot solucionar. No vol dir que sigui fàcil. Es tracta de fer una nova reforma laboral. Espanya ha fet moltes reformes laborals. Moltes reformes laborals i no se'n surt. Per tant, segur que hem de fer una reforma laboral, entre altres coses, perquè l'última reforma laboral ha creat molta inseguretat jurídica. I per tant, alguna cosa s'ha de fer, encara que només sigui per aclarir les normes del joc. No? Però no és només una reforma laboral que hem de fer. El que hem de fer és agafar la població que tenim, el sistema educatiu, el sistema productiu i les regles laborals i tot això fer que quadrin. Com es fa això? Home, com que afortunadament al nord dels Pirineus qualsevol país ho té millor que nosaltres, home, doncs és qüestió de copiar, vull dir que no és impossible, no és allò que dius, oh, això és impossible, no, home, no, hi ha països que ho tenen més endreçat. Molt bé. És fàcil? No, no és fàcil, segur que no és fàcil. És que el que uns guanyin, altres ho perdran. En el tema laboral sempre s'ha volgut enfocar d'aquesta manera. El que uns guanyin, altres ho perdran. Baixem les indemnitzacions per acomiadament improcedent. Els sindicats estaran en contra, els empresaris estaran a favor. Fem el contrari, els sindicats estaran a favor.
Si enfoquem així, que és com sempre s'ha enfocat, és un joc de suma zero, el que uns guanyen i l'altre es perden. Però com molt bé s'ha dit abans, això no s'ha d'enfocar d'aquesta manera. S'ha d'enfocar de dir tots podem guanyar. Si ho arreglem, si fem que quadri, tots podem guanyar. Però això vol dir que hem de posar-nos al cap que les reformes laborals, l'organització laboral, s'ha de fer per consens. Encara que costi, s'ha de fer per consens. És a dir, els sindicats han d'estar a favor, les patronals han d'estar a favor i hem de comprendre tots que tots tenim molt a guanyar. Perquè la situació actual no és només que econòmicament el fet que tinguem tanta gent treballant i que no s'ajusti econòmicament sigui un cost. Humanament és un cost horrorós. I per tant, no ho hem de fer. Aquesta reforma ha d'anar en tres línies, tres grans línies. En primer lloc, el sistema educatiu. Nosaltres no tenim un sistema educatiu dolent. Nosaltres, escolta, pel que ens costa, que és molt barat, i el que obtenim no està gens malament. Ara, tots els experts estan d'acord que és la formació professional, la formació ocupacional, això no ho tenim ben enfocat. És bastant incoherent, és bastant allunyat del que necessita la societat i això no ho tenim del tot bé. Les resistències són moltes vegades internes, dels propis, podríem dir, estructures administratives. Aquí tenim una feina a fer. Una feina que hem de fer amb els empresaris, perquè ens han d'ajudar a dir què necessiten. No vol dir que necessàriament ho hagin de fer els empresaris i els sindicats. No vol dir que ho hagin de fer necessàriament ells. No hi entro en aquest tema, que això està en debat. Però sí que hem de tenir clar que hem de tenir un sistema de formació professional i ocupacional millor, més adaptat a les necessitats del sistema productiu i més coherent. Tenim feina, és sabut, no descobreixo res de nou. Senzillament dic, és una assignatura pendent. En segon lloc, nosaltres hem d'anar, abans s'ha esmentat Dinamarca, Dinamarca va inventar una marca que és sensacional, que és la flexiguretat, no? La flexiseguretat. No? Ells tenen flexiseguretat. A Dinamarca i en general als països nòrdics, el concepte d'acomiadament d'indemnització per acomiadament improcedent no existeix. No existeix perquè no existeix l'acomiadament improcedent. És a dir, l'empresari pot acomiadar a qui vulgui. L'única restricció que té és que no pot acomiadar per motius de discriminació. És a dir, no pots acomiadar una persona perquè sigui homosexual o perquè sigui musulmana. Això no pots fer-ho. Però tu pots acomiadar qui vulguis. Perquè se suposa que el millor que podem fer és deixar l'empresari que sigui flexible. Això ho han tingut els nòrdics sempre. El que passa és que els nòrdics també tenen un sistema molt eficaç de protegir el treballador. I el que hem de fer és protegir el treballador, no el lloc de treball. És impossible importar això a un país que té tan obsessionat la indemnització, la indemnització, la indemnització. Sí, és possible. Àustria, que sempre havia tingut indemnització per acomiadament improcedent, tenia el concepte d'un acomiadament improcedent i, per tant, d'una indemnització, ho ha eliminat. I ho ha eliminat per consens. És a dir, els sindicats i les patronals van seure, val a dir que els va costar una mica, tot s'ha de dir, els va costar una mica, val a dir que va afectar els contractes nous, no els antics, també és veritat, però es van posar d'acord i van dir, escolteu, això ho hem d'acabar. Això ho hem d'acabar. L'empresari ha de ser lliure per acomiadar, a ajustar la seva plantilla quan vulgui. Ara bé, l'empresari i el treballador ha de tenir unes contrapartides, que els que se'n diu la motxilla austríaca, sobre la qual ara no m'estendré. No? Però vull dir, és possible aconseguir un sistema que l'empresari sigui més flexible i el treballador tingui més seguretat. I passa, entre altres coses, òbviament, per tenir polítiques actives millors. Nosaltres hem d'aconseguir que el treballador, hem de considerar el treballador com un malalt, com una persona que necessita ajuda, com una persona que l'hem de guarir el més aviat possible. Que no és que tingui 2 anys d'indemnització, no. Una persona que està malalta i que hem de procurar que deixi aquest estat immediatament. Ens hem de mobilitzar
com ens mobilitzem per un malalt. I en tercer lloc, hem d'oblidar-nos dels llocs de treball poc remunerats. L'aposta que està fent Espanya per salaris baixos és una aposta que ens està matant a tots. En lloc, al nord dels Pirineus, entre Irlanda i Finlàndia, és legal pagar un salari en relació al nivell de vida un 30% superior al salari mínim interprofessional espanyol. Ja sé que tot això és més fàcil dir-ho que fer-ho, però és possible fer-ho i ho hem de fer. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Puig. En tercer lloc, escoltem el senyor Josep Ginesta. Parlarà de com Catalunya pot garantir el sistema de pensions. El senyor Ginesta és professor i professional català de les relacions laborals, seguretat social i gestió de persones en les organitzacions. És màster en negociació i influència a la Universitat de Califòrnia, Berkeley. Ha estat també director de recursos humans de la Universitat Oberta de Catalunya i actualment és el secretari general de Treball, Afers Socials i Família de la Generalitat de Catalunya, quan vostè vulgui. Vinga, som-hi, espero que no m'hagis de cridar l'atenció. Cada vegada anem millor, eh? Quan un professor, quan el professor Angusto, el professor d'allò agafen el micro, un s'espanta una mica, però han sigut obedients, eh? Molt bé. Bé, bona tarda a totes i a tots, bona tarda empresaris i empresàries que voleu saber. A mi m'ha tocat explicar-vos si Catalunya tindria la capacitat de fer sostenible el seu sistema de pensions o si Catalunya podria tenir el seu sistema de pensions. I òbviament si això ha de ser un impediment o no perquè tot això pugui tirar endavant aquest projecte polític, aquesta visió de país. Una mica el que jo us diria és si creiem en aquell mercat de treball emprenedor que busca que el treballador no estigui permanentment en situació de no treball i en situació d'atur, una mica el model que explicava el professor Puig, si creiem en això, no hem de tenir pas por del sistema de pensions i del futur de les pensions a Catalunya. El sistema de pensions a Catalunya, com a molts altres països, és un sistema de repartiment. Un sistema de repartiment que té dos elements claus. Un és un valor. És un valor perquè és un sistema en el que les generacions del present, amb el seu esforç i sacrifici, reconeixen l'esforç i sacrifici de les generacions del passat. Això és un valor, aquesta solidaritat entre generacions, els del present envers els del passat. De fet, els del present gaudim d'aquella realitat que ens deu deixar els del passat. Però té un altre element des del punt de vista econòmic, i és que els sistemes de pensions de repartiment, les pensions no es paguen amb cap calaix ocult que hi ha en un magatzem, no es paguen amb un fons que s'ha anat acumulant al llarg del temps, les pensions no es paguen perquè s'hagin estalviat diners, no es paguen amb allò que vosaltres al llarg dels anys heu anat pagant amb cotitzacions, amb aportacions a la Seguretat Social. No, els sistemes de repartiment són uns sistemes de calaix calent. És un sistema en el que les cotitzacions, aquells recursos, aquells diners que mensualment, aquells que sou empresaris, ingresseu a través del TC1 i el TC2, amb les cotitzacions de la Seguretat Social o amb les quotes d'autònoms, aquells diners, aquells mateixos diners, són els que es fan servir per pagar les pensions a aquells de vosaltres que no treballeu o aquells dels vostres pares o familiars que ja no treballen. Això és molt important. Això és molt important perquè situa els sistemes de pensions de repartiment amb la possibilitat de el tret de sortida no és tant amb que tinguin un estalvi acumulat i una capacitat d'endeutament en el curt termini molt important, sinó que allò que els defineix com a sostenibles, allò que els fa sòlids, és justament que hi hagi gent posant diners en el calaix mensualment, perquè són aquells diners els que serveixen per pagar les pensions. Dit d'altra forma, igual que passa amb els estats, i de fet ells us ho han explicat molt bé, no són més rics els estats que són més grans, sinó que són més rics aquells estats que són capaços de gestionar millor els seus recursos, també són més sòlids i més sostenibles els sistemes de pensions que són capaços de tenir una millor eficiència. I això en termes de sistema de pensions de repartiment significa que hi hagi més gent treballant
que cobrant. Hi hagi més gent aportant, cotitzant, aportant recursos al calaix, al sistema, que no pas cobrant pensions. Dit d'altra forma, que hi hagi menys o molt poca gent en atur i que hi hagi molta gent treballant i que hi hagi sempre una taxa d'activitat en positiu, que hi hagi més gent aportant, cotitzant, en el bé comú, en el calaix comú, per poder pagar les pensions. Quan ens diuen si Catalunya podria tenir un sistema de pensions, la pregunta que ens hauríem de fer hauria de ser al revés. Podem seguir amb l'actual sistema de pensions espanyol? Perquè fixeu-vos, Catalunya fa un mes va recuperar el PIB que tenia l'any 2009. Catalunya ja té el PIB, la riquesa acumulada com a país, que tenia abans d'aquesta crisi, abans del gruix important de la crisi. En canvi, si us demano que us poseu la mà a la butxaca i feu un acte d'allò de mirar si a la butxaca teniu els recursos que teníeu l'any 2009, probablement la resposta serà que no. De fet, si sou pensionistes i us fiqueu la mà a la butxaca, tindreu menys diners, bastants menys diners que els que teníeu el 2009, perquè les vostres pensions s'incrementen un 0,25%, que és molt menys el que s'incrementa el cost de la vida. Dit d'altra forma, aquells que sou pensionistes o aquells dels vostres pares que siguin pensionistes, els hi ha baixat la pensió. Aquest és el sistema de pensions espanyol, que aquest any perdrà 19.000 milions d'euros. Un sistema que en un moment determinat va tenir un estalvi acumulat de 66.000 milions d'euros i que aquest any aquest estalvi acumulat ja no el tindrà i el seu estalvi acumulat serà de menys 2.750 milions d'euros. La caixa de les pensions, el fons de reserva, la guardiola, aquest any es situarà en menys 2.750 milions d'euros. Això vol dir en pèrdues ja. Per què passa això? Per la despesa? Perquè les pensions són molt altes en comparació amb la que tenen altres països normals d'Europa? No. La resposta està en els ingressos, i la resposta està en els ingressos i en el mercat de treball. La resposta està en els ingressos i en el mercat de treball, i en aquest mercat de treball malalt, amb una taxa d'atur extraordinàriament alta i que no fomenta, jo crec que algú ha dit fer empresa, no? Que és invertir en allò que ens permet tenir empreses que generen llocs de treball. El futur de les nostres pensions està en que siguem capaços de situar a molta gent posant diners en aquest calaixet perquè puguem anar pagant les pensions. I quan ens comparem amb què passa en el conjunt d'Espanya, de fet, jo crec que és una obvietat que us digui que a Catalunya sempre tenim una millor taxa d'activitat, tenim una millor ocupació, però també tenim una taxa d'atur més baixa. De fet, quan ens comparem amb Espanya, normalment trobem una comparació a la baixa i en canvi tenim una taxa d'activitat molt similar a la que podrien tenir molts països d'Europa en aquest moment. Per tant, la viabilitat del sistema de pensions, la resposta està en l'esforç, sacrifici que feu empresaris, empresàries, treballadors d'aquest país i per descomptat, com que tenim aquesta capacitat de generar activitat i aquest dinamisme, si tenim un estat que ens va a favor per generar llocs de treball, les nostres pensions estan més que garantides. Gràcies. Perfecte. Gràcies, senyor Ginesta. I finalment és el torn del senyor Ignasi Sayol, que ens parlarà de la importància de la inversió en infraestructures si volem que Catalunya tingui el lloc que es mereix en l'economia global. El senyor Sayol és empresari del sector de la logística i també de les noves tecnologies, disposa de diferents mestratges, és president de Pimec Logística i també de la Fundació ISIL, ha treballat en diferents empreses multinacionals i actualment és el CEO d'Improus, una empresa que implementa solucions logístiques en el sector farmacèutic i també biotecnològic. És professor de diferents escoles de negocis, per tant, senyor Sayol, quan vulgui. Sembla que no surt. Sí. A veure. No, no, això està obert, això està obert. Això està obert.
Sí, que es veu. Són gràfiques molt xules de veure. Està fora. Ja me'n vaig. S'ha de connectar, no? No, l'únic que no s'ha de fer és que bueno, finalment, no? Ja està. Això descompta del temps o suma el temps, això? No, no, això suma el temps. Això comença ara, no? Molt bé. Molt bé, és que hi ha unes gràfiques interessants i penso que cal veure la presentació. A veure, en primer lloc anem a centrar la situació de Catalunya. Penso que les gràfiques són interessants. En primer lloc, com estem de renta per càpita respecte a Europa. Catalunya està per sobre de la mitja de la Unió Europea i com veieu els països capdavanters són països més o menys de la mida de Catalunya. Per tant, interessant aquesta dada. Doncs els Països Baixos, Àustria, Finlàndia, Islàndia, Bèlgica. Després, un tema interessant és el comportament que hem tingut en els últims anys, la sèrie del 95 fins al 2015. Aquí queda clar que de la producció que fa un país, doncs hi ha una part que se'n va a lo que és el consum intern, una part a les exportacions, tant si és, ho he dit, amb resta d'Espanya i fora d'Espanya, al món. Com veieu, si acompanyem aquesta sèrie històrica, el consum intern més o menys del 95 i el 2015 és bastant semblant, una mica més de creixement, però bastant semblant. El que exportem a Espanya, pràcticament en quantitats, també puja una miqueta, però no massa, és igual que el 95, però en canvi on hi ha un efecte dramàtic de creixement és amb l'exportació a l'estranger, a la resta del món, on ha sigut un creixement espectacular. Això es veu molt gràficament en aquesta gràfica, en aquesta creu. És a dir, el que exportàvem a Espanya respecte al percentatge de totes les exportacions que exportàvem a Espanya respecte a la resta del món, que s'inverteix completament en aquests 20 anys. És a dir, hem canviat la tendència completament. A dia d'avui, 62,3%, bueno, les dades actuals són més altes del 2016, però el 2015, 62,3% a la resta del món i 37,7% a Espanya. Això perquè, com ho hem fet? Evidentment, l'esforç exportador de les empreses i en les exportacions la logística evidentment té un efecte clau. I sobretot aquí hi ha hagut dues eines estratègiques que són els nostres ports. Tant el Port de Tarragona com el Port de Barcelona han sigut claus en aquest canvi de tendència. Perquè l'altre ho hem tingut fer per carretera perquè no hem tingut altres infraestructures. Una altra reflexió interessant a posar sobre la taula, la posició estratègica que té Catalunya. Aquesta la tenim perquè la tenim. És a dir, si analitzes el flux de mercaderies mundial, tot el que va d'Àsia fins a Europa, bueno, estem en una posició realment estratègica. Estem en un lloc que seríem capaços de captar certa part de tot el tràfic que va des d'Àsia fins a Europa i no ho estem fent. Segurament competiríem amb altres ports de la Mediterrània, que també haurien vies d'entrada fins al centre d'Europa, però estem aquí en una posició que, si més no, seria aprofitable. L'altre, amb tota aquesta gran megaregió europea important, que és la onzena a nivell mundial, que té 27 milions d'habitants, que concentra una part important del PIB, som una baula central, estem ben bé al mig. Per tant, en posicions estratègiques com aquestes, queda molt clar que la inversió en infraestructures realment és molt eficient. És a dir, tot l'euro que es posi en infraestructures per aprofitar aquestes dos posicionaments estratègics seria important. Ara veiem què és el que ha passat realment durant aquests anys. S'ha fet això realment? S'ha invertit en una zona que realment és estratègica per aquests dos efectes? Bueno, aquí hi ha una gràfica que penso que amb una que és aquestes quan agafes el mocador i plores, no? Perquè al final no m'he atrevit a posar una ratlla més perquè ja seria massa. Què poso aquí? Pes de Catalunya en respecte al PIB d'Espanya. 19%. Amb la dada que s'ha fet ahir ja hem pujat aquest percentatge. Ja no som el 19, estem per sobre. En població el 16%, en producció industrial un 25%. Seria una ratlla superior, que no m'he trebat a posar perquè evidentment seria demolidora. Clar, les inversions que ens correspondrien, i potser els economistes ho sabrien dir més, segurament s'acostarien més al 25% que... Perdó, ja estem? Ja s'ha tornat a passar? S'acostarien probablement més al 25% que no al 19%. La realitat és aquesta gràfica
que diu que en cap any s'ha arribat al percentatge de PIB que correspondria, però és que el que ha passat en els últims anys és que estem arribant per sota del 9,9 i a l'última sèrie històrica estem per sota. I clar, quan últimament ens diuen aquests pressupostos del 2017 vas a mirar realment el que s'invertirà, estem parlant d'un mínim històric. És a dir, aquesta pluja de milions es trasllada amb un mínim històric, és a dir, 1.149 milions, un 2,7 menys que l'any anterior. Això en quant al total, però si agafem els modes de transport, que és una cosa interessant d'observar, és a dir, què ens correspondria per mode de transport? Viari, és a dir, si tenim nosaltres, quin pes tenim amb carreteres? Val? Doncs aquesta gràfica, el que tenim i el que tindríem que tindre. Com veieu, clarament per sota. Molts cops parlem de ferrocarril, però és que en el cas del viari és espectacular també el que hem estat per sota del que ens correspon. Aquí tenim el viari, aquí tenim el ferrocarril, aquí tenim algun pic que s'ha produït sobretot per obres deduïdes de lo que és l'AVE, de la connexió amb Madrid, a l'aeroportuari, que té aquest pic que és la TU que es va fer a l'aeroport de Barcelona, i en els ports, com que les inversions són relativament menys pes, doncs hi ha anys que pugen i hi ha anys que baixen. Quina casualitat que l'eina estratègica que hem tingut ha sigut aquesta, que hem tingut un cert control, que no poden posar fronteres al mar i que realment les infraestructures no són tan grans. Per tant, si analitzem això, realment és demolidor. És a dir, què correspondria per infraestructures i què tenim realment? Però per què volem aquestes infraestructures? Per què les volem? Doncs les volem per diverses coses. Primerament per aprofitar adequadament les potencialitats que té el país. Les hem vist anteriorment. Geogràficament estem ben ubicats i hauríem de ser capaços tant d'aprofitar tot el nostre hinterland per poder exportador. Realment, si volem ser un país de futur, hem de ser un país industrial i hem d'aprofitar-ho, com també ser capaços de captar cert tràfic que ve d'Àsia, processar-lo i enviar-lo cap a Europa, cosa que no estem fent. Per tant, una primera idea. Després, per augmentar l'eficiència logística. Queda molt clar que si volem indústria, en aquest moment la logística és clau amb la indústria. Fàbriques com la de Sella estem parlant d'un 30% de cost logístic respecte al cost de producció. El cost d'un producte és produir-lo però enviar-lo al lloc en destí, la suma de les dues coses. Per tant, hem de ser eficients amb això. A dia d'avui, aquesta logística, amb aquest estudi que fem a PIMEC, que ara l'hem actualitzat, i aquesta dada és antiga encara, aquest any estem parlant de 26.000 milions d'euros a Catalunya de pes de la cadena de subministrament respecte al PIB, 12,6%. Per tant, és estratègic invertir realment en augmentar l'eficiència. I això passa per la intermodalitat. Si tu mires Alemanya què està fent fa anys? Indústria 4.0, intermodalitat. I estan focalitzant tots els esforços amb això. I una dada interessant, i la comentava abans, és que si tu mires Alemanya està invertint, proporcionant al PNB, menys que Espanya en ferrocarril. Menys que Espanya en ferrocarril. Quasi un terç. Però què és el que està passant? Que ja ho estan fent amb infraestructura ferroviària eficient per les mercaderies, mentre que aquí es fa amb infraestructura que no té res a veure. És que aquesta és la paradoxa, que Espanya està invertint per sobre, però ho està fent de manera ineficient. Què volem també? Evidentment, aquest repuntament econòmic que ha hagut està creant colls d'ampolla arreu del país de tot tipus. I aquí en seu testimonis en teniu clars de mobilitat, tant a l'aspecte viari com a l'aspecte de carreteres. Per tant, aquí hem de destinar realment diners d'infraestructures a eliminar aquests colls d'ampolla. Per un costat, tota la part de xarxa viària, problemes dels peatges, que potser surt, manca de manteniment, vies perilloses, N340 aquí a Tarragona, i vies estratègiques com la 27 a Tarragona... a Tarragona, Montblanc, etc. I després tota la part de fer sostenible el transport públic. La situació que tenim amb Rodalies i tot el transport de trens també de mitja distància que no està mai al mig. Hem de ser capaços de mallar el país, treure realment usuaris de la carretera i utilitzar més el transport públic per realment prioritzar aquests usos del transport de mercaderies. Com a resum, i ja per acabar, podem dir que les estructures són clau, evidentment ho han de ser i tenim un dèficit històric enorme que hem de recuperar sigui com sigui. Si el país té en aquests moments ja colls d'ampolla molt importants pel transport de mobilitat de persones i de mercaderies que hem de solventar, hauria de ser una de les prioritats. Augmentar l'eficiència logística és clau si volem realment un país de futur, sense això no ho tindríem. I evidentment el transport públic, tant per criteris d'eficiència, és molt més eficient. I després podem treure dades de la superior eficiència que té respecte al cotxe, evidentment, doncs hem d'anar a... no sé què passa, que va... Jo crec que s'ha acabat el temps. Bueno, resumint, al final és que és crític, al final
poder decidir quines inversions hem de fer, perquè si continuem la tendència actual, això a la llarga acabarà sent un problema, una palanca que ens faci que el nostre creixement, aquesta recuperació que hem dit, doncs realment es trenqui. Senyor Ginesta, gràcies. Moltíssimes gràcies. Però vostès s'hi fixen, que quan s'acaba el temps comencen a passar coses a l'escenari, cauen els micròfons... Després d'aquestes exposicions comencem doncs, el torn de preguntes per part de les organitzacions empresarials. Si vostès són tan amables d'acompanyar-nos, senyor Andreu Suriol, president de la Cambra de Tarragona, senyor Josep Joaquim Cendra, president de Pimec Tarragona, el senyor Josep Lluís Aimat, vicepresident de la Confederació Empresarial de Tarragona. Havia de ser també entre nosaltres la senyora Teresa Pallarès, directora general de l'Associació Empresarial Química de Tarragona, però com els deia, una força major ha impedit la seva assistència en aquesta conferència. Ens acompanya també la senyora Sara Pérez, que és biòloga, enòloga, directora de projectes vitivinícoles de la denominació d'origen del Montsant i també del Priorat. Siguin tots quatre també molt benvinguts. Els explico també com ho farem a vostès, senyores i senyors del públic. Anirem una altra vegada per part i ho farem, en aquest cas, per ordre. Anirem al model econòmic, aquest estat emprenedor que hauria de ser Catalunya, i les preguntes vostès les dirigiran al senyor Jordi Angusto. Els hi sembla bé? Sí? També hi ha temps. Aproximadament per a cada expert les preguntes que vostès tenen uns 12 minuts. Després decidiré si sóc una mica més benèvola o no, depèn de com portem el temps. Però els hi agrairia concreció, missatges clars i a vostès també respostes eficaces. D'acord. Doncs, quan vostès vulguin, senyor Cendra, per exemple, vol començar vostè? Sí, em toca a mi, sí? Em fa començar, molt bé. Bé, jo fugiré de les concrecions i em concretareu. Nosaltres, Pimec, tenim algunes dades que ens fan preocupar-nos respecte al model econòmic que tenim. Veiem com, per exemple, en l'àmbit de la contractació pública. Sigui benvingut, honorable vicepresident de la Generalitat de Catalunya, el senyor Oriol Junqueras, gràcies. Com vostè vulgui, senyor Cendra. Gràcies. Bé, els deia que ahir en l'àmbit dels Premis Pimec el president de la Generalitat ens donava algunes dades respecte a la contractació pública a Catalunya. Per exemple, ens deia que el 82% de la contractació de la Generalitat va dirigida a les pimes. Això representa el 50% en volum econòmic. Però, per exemple, la dada de quantes d'aquestes empreses són catalans i quantes són de fora de Catalunya és una dada que no sabem. El que sí que sabem és que, per exemple, al País Basc, la quantitat d'empreses de fora del País Basc que es contracten des de l'administració pública és pràcticament cap. Això no depèn de Madrid, això depèn de nosaltres, per exemple. Parlem de les pensions i ens preocupem molt de si cobrarem pensions, però no ens preocupem de saber qui ens les pagarà les pensions, si seguiran havent empreses que podran donar activitat econòmica i mercat de treball per poder seguir pagant les pensions. Estem pagant un 40% més car l'energia elèctrica al nostre país que la resta d'Europa, etcètera, etcètera. Per tant, deixin que els introdueixi un concepte que és el de precarietat empresarial, del que no se'n parla i de que a mi m'agradaria que el coneixessin, perquè les pimes estem patint precarietat empresarial. Estem en un país on és molt i molt difícil per les pimes exercir l'activitat empresarial. Per tant, la meva pregunta amb els ponents, els empresaris de Pimec, volem saber si a Catalunya creiem en empresa i si estem treballant en un nou model de país, de Catalunya, on realment creiem en empresa, on realment creiem que l'empresa és qui genera la riquesa, on cal pensar en tots aquests aspectes. Senyor Angusto, i després potser el senyor Puig s'hi afegirà. Sí. Jo agafaré el primer tram. En el primer tram, el que és la compra pública, està molt regulada per part de la llei de contractes de l'Estat, ve molt vigilada també per la Unió Europea que no hi hagi discriminació i això dona uns graus de llibertat relatius. Ara bé, també la Unió Europea ha fomentat el que és la compra innovadora, aquest és un mecanisme que permet precisament treballar
d'una forma més estreta amb les empreses i, per tant, amb les empreses locals, i això, si no vaig errat, i aquí em podrà corregir el conseller, fa un any que la Generalitat de Catalunya ha començat a emprar aquest instrument i que està convocant reunions per compra pública innovadora, que sí que permetria aquesta compra a petita empresa, petita, mitjana empresa catalana que s'impliqui en aquest procés d'innovació que ha de ser implícit dintre d'aquesta compra pública. Per tant, hi ha una part i una altra. Segregar empresa catalana per seu origen està fora del que la legislació comunitària permetria. També. Sí, però sí, ells tenen concert i cupó. Que el País Basc també passa el mateix, la Comunitat Europea també obliguen, estava prohibit segregar, però casualment el País Basc no contracta mai empreses de fora. El mecanisme... I a Catalunya, que sabeu que som més papistes que el Papa, doncs sí que en contractem, i moltes. Deixa'm dir-te que aquest mecanisme de compra pública innovadora, el primer que el va estrenar és Innovasc, és precisament el País Basc, i que és molt possible que vingui d'aquí aquest procés, que aquí, per motius X, no s'havia posat en marxa fins fa molt poc temps, perquè l'instrument ja existia, i que és un instrument que ara en aquest moment s'està prodigant. La part de pensions, i si hi haurà empreses, Josep, t'atreveixes tu a veure si hi haurà pagadors per aquestes pensions o... Passo la pilota. Emprenedors per les pensions. De fet, des del punt de vista d'emprenedoria, segurament el sistema que tenim en aquests moments d'autònoms, la cotització d'autònoms, és una barrera que fa que molts dels nostres emprenedors estiguin pràcticament en el llindar de la pobresa i estiguin fora o siguin exclosos del sistema. De fet, molts petits emprenedors els hi costa en l'inici començar i estabilitzar-se i continuar cotitzant de forma que queden fora, queden molt fora del sistema de protecció. Jo volia introduir una altra cosa referit a que sovint les empreses petites us sentiu fora, realment hi ha un defecte en el concepte de negociació col·lectiva, en el concepte de concertació social en el nostre país, i hi hauria d'haver-hi una major presència en igualtat d'armes, en igualtat de condicions entre la petita i la gran empresa en la fixació de condicions en el mercat de treball, perquè si no es genera un mercat de treball desigual en economies d'escala. Això es tradueix a vegades en convenis col·lectius molt concrets on es veu clarament un major pes de l'empresa gran en relació a la petita, i en això sí que hauríem de resoldre un problema que molts països el tenen resolt amb aquest concepte d'igualtat d'armes, amb igualtat de representació entre les grans i les petites empreses, o les grans i la petita i mitjana empresa a l'hora de fer la concertació social, la definició de les condicions més generals, però també a l'hora de definir la negociació col·lectiva, com són les condicions laborals en els convenis col·lectius i les taules salarials dels convenis col·lectius. Per què les grans empreses acaben pagant un tipus impositiu real del 5% i les petites del 25%? A veure, això és un drama, és un drama que no és mal de muchos consuelo de tontos, és un drama a nivell europeu. A nivell europeu això costa 150.000 milions d'euros, que és equivalent al pressupost de la Unió Europea, el que és l'elusió legal de les grans corporacions, que el que fan és buscar mecanismes d'optimització fiscal que no estan a l'abast de les petites i mitjanes empreses. I probablement haurem de reconèixer que la resolució en aquest problema també és d'escala europea i que hi ha iniciatives en curs per poder-les prendre. Per exemple, per evitar que hi hagin estats dintre de la mateixa Unió Europea, com és el cas d'una illa al costat de la Britànica, per no dir el seu nom, que la seva tributació és gairebé simbòlica i que des de la mateixa fingeixen que fan les vendes i el negoci en tot el territori de la Unió Europea. Per tant, aquí hi ha un problema greu que és d'escala global. Com més gran l'empresa i com més negoci fa entre diversos països, han aconseguit que allò que havia de ser evitar la doble imposició s'acabi convertint en la zero imposició, és a dir, han sigut hàbils aquí. Per tant, aquest és un drama que, sens dubte, cal acabar amb ell, i que és d'una discriminació d'un greuge respecte a la petita i mitjana empresa que és absolutament intolerable. Per tant, no puc més que coincidir que el problema és dramàtic, que afecta el conjunt de la Unió Europea i que en aquest sentit caldrà treballar-ho conjuntament amb la resta de socis de la Unió Europea. El que ara s'apunta és una cosa que té moltes sigles, que és el CCCTB, que és l'impost de beneficis consolidat europeu, i amb la idea fins i tot que l'impost de societat sigui un impost europeu, si més no per les empreses que tributen a Europa. Per tant, acabar amb aquesta il·lusió a base d'anar d'un lloc a l'altre perquè els tipus efectius s'assemblin, els que els nominals i els efectius s'acostin. Jo puc afegir una cosa? Sí, breument. Sí, sí. A veure, jo crec que la pregunta, perquè ho has dit que seria molt genèrica, en el fons la teva pregunta és, escolta, ho faríem millor o ho faríem igual? Jo penso, va per aquí, em penso, no?
Jo crec que la pregunta és si hem de copiar el model que ja tenim, que sí, traduint-lo en català, o hem de fer diferent per millorar. Jo diria el següent. A veure, nosaltres no som millors que els andalusos ni pitjors que els danesos. Això seria, pensar el contrari és racista i això està molt, molt antiquat. Tots som iguals. Nosaltres ho faríem millor, no és segur que ho faríem millor. No és segur, no està escrit en pedra que els catalans, si poguessin, ho organitzarien millor. No, no està escrit en pedra. Ara bé, quan tu mires tots els països admirables, tots els països que tothom els considera exemplars, tu grates per què ho fan bé. Tu grates en la seva història i tots trobes que va haver-hi un moment en què la societat es va trobar amenaçada. I col·lectivament va decidir, escolta, en aquest moment ho hem de fer bé, no ens podem barallar, tots estem en el mateix barco, tots hem de remar en la mateixa direcció. No tots els països fan així, Hi ha països a Europa que, escolta, van fatal. Catalunya ho faria millor? Jo crec que sí. No, insisteixo, no perquè siguem millors o pitjors que els altres, sinó perquè crec que nosaltres ens faríem aquestes preguntes que tu et fas aquí, ens miraríem al mirall i diríem, escolta, segur que cobrarem les pensions? I em penso que la resposta seria, home, cobrarem les pensions si ho muntem bé, això. Serem capaços de, si ho fem bé, sí. Ara, segur no és, segur no és. Moltíssimes gràcies. La senyora Sara Pérez, si vol, sobre el món agrari, és a dir, la problemàtica que hi ha en aquests moments, una formació que no és adequada, també, anteriorment vostè ens havia fet arribar aquesta petició. La pregunta me l'ha dinamitat el senyor Puig amb la seva explicació, ja m'has donat la resposta per avançat, però jo la faig. Jo vinc del Priorat, és una comarca molt petita i eminentment agrària, i la meva realitat empresarial és pràcticament de microempresa, però igual que la meva, doncs el Priorat en són moltes, no? Són més de 200 cellers i la nostra realitat doncs és de treballadors entre 2 i 15 treballadors, la gran part, no? El tema és que els treballadors de camp estan regulats doncs pel salari base agrari, que ja s'entén de per si històricament mà d'obra no qualificada i, per tant, un salari base baixíssim. No? En el nostre cas, i en el cas de vinya i en grans vins, el que fem és augmentar, doblar, no?, aquest salari base, triplicar aquest salari base, donar formació, l'assumim, i tenir tota aquesta gent formada en equip, no?, treballant a la vinya. Això dona per 10, per 15, per 20 anys, no? Però quan un té 55 anys i està treballant en un despatx amb aire condicionat a Via Laietana, és fantàstic i té molta durada més, però quan un als 55 anys fot 25 anys que està a la vinya i està en un coster pedregós i són les 2 del migdia, a mi l'eficiència que abans parlàvem em cau en picat. I quan tinc el 30% dels treballadors que fot 20 anys que estan treballant amb mi amb uns sous altíssims, entro en el moment de decisió de dir, doncs, ara ja està, o sigui, s'ha acabat aquí, no?, aquest treball de vinya, i em trobo amb unes indemnitzacions incalculables, no?, per fer-les fora. Aleshores, per mi el tema anava doncs, una mica amb la teva explicació, no? O sigui, augmentar aquest salari base és possible, donar formació, flexibilitzar les indemnitzacions, no sé si això és un model que pot ser sostenible o no, però en tot cas el que tenim ara, de pagar uns sous de misèria que després no es pugui, no?, cobrir i després s'hagin de pagar unes indemnitzacions, em sembla que no té... Senyor Puig, senyor Angusto, qui vol respondre? Vostè mateix. Jo, com que he dinamitat la resposta, jo penso que ja l'he donada la resposta, jo crec que vostè és un exemple de la mena d'empresaris i la mena de producte que hem de tenir si volem ser un país pròsper i la mena de relacions laborals que hem de tenir. Anar pel camí que tenim ara és un camí que porta a la mediocritat més absoluta. Bueno, a qualsevol país del nord dels Pirineus hi és, ja ho he dit, no és fàcil, però és possible. No puc afegir més. No, jo afegiria una altra cosa de model que passa en aquests països nòrdics que s'entén una mica, és el mateix però dit de forma diferent. Espanya necessita que les persones surtin de les empreses amb una motxilla important de diners, perquè tardaran de mitjana probablement més de 12 mesos en trobar feina i a més trobaran amb una feina amb un salari pitjor i a més amb una cotització pitjor i a més probablement serà temporal. El 40%, 43% de les persones que el 2016 van trobar feina abans de 6 mesos tornaven a estar a l'atur. En els països nòrdics de model
les persones de mitjana, hi ha països com Dinamarca o Àustria, abans de 6 setmanes les persones tornen a treballar. I a més treballen amb una feina que serà igual o més ben pagada. De fet, hi ha països com Holanda en què la taxa de temporalitat és molt alta, la gent no vol contractes indefinits perquè el mercat de treball produeix un treball molt ben pagat i en el que les persones no necessiten estabilitat al lloc, sinó ser empoderades i ser molt fortes. No? En aquesta gent que treballa en empreses en les que esteu molt consolidades, etc, etc, el que hauríem de fer és que el que fan, el que Europa en aquests moments projecta, que és enfortir l'individu, la persona, com aquell element que en el llarg de la seva vida s'enfrontarà diverses vegades a perdre i a haver de trobar feina. No? I com més enfortim la persona, no el lloc, més donem instruments també al mercat de treball perquè tingui el dinamisme d'aquest model econòmic en què a les persones no li cal protegir-se els drets de sortida perquè el mateix mercat li proveeix de millors drets quan perd la feina. No? Mm-hmm. Algú vol complementar alguna cosa? Sí. No només una cosa trivial estan amb empresaris, però quan parlem de productivitat a vegades tenim la tentació d'identificar-ho amb producte-quantitat i la productivitat suma la quantitat del que sigui pel preu d'aquest que sigui i que aquestes són magnituds que van en direccions contràries i a vegades en el nostre país tenim tentació en algun, en fi, suposo que sortirà, m'atreviria a dir-ho, per exemple, en el sector turístic, doncs, en què més el que pot estar fent és que caigui el preu. La gent de pagesia ho sap molt bé, que si hi ha una collita extraordinària, a vegades surt millor, encara que sigui lamentable, retirar part d'aquesta producció que no permetre que els preus caiguin. En aquí els empresaris tenen molt a dir i molt a fer. Segurament poder fer un producte de valor afegit que permeti un bon preu difícilment es podrà fer amb un treballador poc format, poc qualificat, mal pagat i per tant doncs, la direcció òbviament és aquesta. Socialment hi ha mecanismes. El Miquel no ha dit, Dinamarca les cotitzacions socials són el 2%, són gairebé inexistents. Funciona contra el pressupost públic. Vull dir que hi ha altres mecanismes i jo crec que estem, no només estem, sinó que s'està fent. Jo diria que Catalunya serà el país que neix amb una motxilla d'experiència, un benchmarking més gran que ningú, perquè s'està mirant què fa tothom i qui és el que fa millor les coses. I ens portem la palma de malament i per tant podem aprendre i millorar en fi, extraordinàriament. No? Senyor Angusto, gràcies. Senyor Suriol, president de la Cambra de Comerç de Tarragona. Bona tarda a tothom. M'has contestat ja moltes de les preguntes que portava jo aquí preparades. Jo tiro pel camí del mig i vaig per les infraestructures, que és el que a mi m'avorreix més, perquè després de sentir el senyor Rajoy quan va venir a Barcelona dient que era per ell una prioritat el corredor mediterrani, l'endemà ens en vam assabentar que en teníem 2 pel mateix preu. Un que passava per allà on ha de passar i l'altre que passa per Mediterrani. Llavors, bé, tenim 2 corredors. Afortunadament, tots 2 passaran per Tarragona. Això és, per a nosaltres és molt important. Bé, de tota manera, la frase Catalunya serà logística o no serà, de Ramon Tremosa a Tarragona, cobra doble importància. El port de Tarragona, el principal polígon del sud d'Europa, el desenvolupament d'espais turístics depenen en bona mesura d'inversions que no depenen de Catalunya, avui per avui. El 2015 només va executar-se el 59% de les infraestructures de transport pressupostades per l'Estat. El 2017 la retallada ha estat del 2,7% en els pressupostos de l'Estat, és a dir, la inversió regionalitzada a Catalunya concentra el 13,4% del total de l'Estat, mentre que el PIB significa el 18,9%. Quina força podem exercir com a societat civil perquè s'executin les partides consignades als pressupostos generals de l'Estat? Senyor Sayol. Jo aquest tema l'he respost a bastantes xerrades com aquestes i clar, al final jo sempre dic el mateix, sempre ens veiem als mateixos llocs, en les mateixes reivindicacions, anem a demanar la misèria, perquè al final quan estem fent
quan estem fent aquesta taula estratègica del corredor mediterrani, anem a lo mínim minimorum i surten coses com el tercer fil, que és un descobriment espanyol que no existeix a cap lloc del món. Fem coses que realment són espectaculars, perquè al final això ho planteges a qualsevol i ningú té. Per tant, jo sincerament, l'agenda 2020, on estan sortint, i a l'agenda 2020 estem fent un seguiment sobre les accions de fa 10 anys i estem parats en el mateix moment. I aquí, per exemple, a Tarragona, doncs, tota la vostra petroquímica, indústries com Bas, Town Chemical, estan tirant cap a això. Estem a Fermet, on tot el sector industrial potent està reivindicant això. Per tant, jo crec que a nivell personal, d'empresa, poca cosa més podem fer. Ho hem fet tot, ho hem demostrat tot. Hem fet un estudi on el retorn d'inversió de l'estructura de corredor mediterrani evidentment és gran. Per tant, jo insisteixo, i ho he dit a la presentació, o som capaços, i a més la dada demolidora que he dit abans, Espanya està invertint més de mitja que Alemanya en percentatge de PIB en infraestructura ferroviària. Clar, quan mires això dius, escolta, si un país inverteix més en infraestructura ferroviària i el que està passant realment és que més o menys el transport terrestre en ferrocarril a Alemanya és el 23% i aquí és el 4,5% i cada any baixa, queda molt clar que aquesta inversió ferroviària va on no té que anar. Va a infraestructura ferroviària que no porta enlloc. Per tant, vull dir, penso que és una decisió política absoluta on s'han portat les infraestructures, perquè els diners s'hi han posat. Clar, és que tu compares amb Europa i el manteniment, ho repassava l'altre dia, i està també Espanya, està mantenint per sobre de PIB d'aquesta Alemanya. Per tant, penso que o decidim nosaltres on posem les infraestructures o penso que al final aquest any el pressupost són 715 milions que van al corredor mediterrani. Apuntava jo l'altre dia la dada per exacta. El 2011, el Ministeri de Foment ens va dir que invertiria 51.300 milions en corredor mediterrani, dels quals ens deia, ho tenia apuntat aquí, 8.400 ho feien ja, 25.400 del 2011 al 2020, i la resta pues, ja es decidiria. Clar, ens diuen que han invertit ja 13.500 d'inversions, però que el 80% ho han fet a tots els eixos radials que van a Madrid, el 80% d'això. I que només els hi queden 11.000 sumes i ja s'han deixat de banda, s'han deixat 25.000 milions, que no sé on paren. I clar, quan et diuen, el ministre diu, que aquest any inverteixen 715 milions i que no ho fan per incapacitat administrativa, o sigui, no tenen funcionaris per gestionar els concursos per fer aquesta inversió. Home, jo penso que això, sincerament, és una voluntat de no fer-ho, perquè vas a Europa, jo he estat a Brussel·les aquesta setmana que fem una agrupació d'entitats logístiques europees i clar, se'n fan creus tothom. Clar, parles amb un anglès, parles amb un alemany, parles amb un francès i tothom diu el mateix, escolta, és que on va això? O sigui, com és que no s'inverteix en els eixos prioritaris? Per exemple, em feien una pregunta i em feia una pregunta de, ostres, què passa si estàs fora de la UE, no? Per exemple, una cosa que es diu, clar, hi ha 9 corredors prioritaris que es defineixen a nivell europeu, molts dels quals passen per països no UE. Per tant, la Unió Europea inverteix en corredors que són estratègics. Suïssa està en aquest corredor, Noruega està allà i no són UE. Per tant, Anglaterra. Per tant, vull dir, penso que sincerament és un tema de voluntat i per molt que ens queixem portem molts anys. Jo personalment, ostres, cada any ens queixem del mateix i veiem que els resultats no ens porten enlloc. No? Senyor Soriol, vol continuar representant vostè? No, només afegir que vam estar en una audiència que ens va donar el ministre i em vaig atrevir a dir-li doncs, que està demostrat que allà on no hi ha teixit econòmic no fan falta grans infraestructures, però que sí, allà on hi ha teixit econòmic és imprescindible que hi hagi infraestructures perquè si no aquestes s'ofeguen. I així ens ho veiem, com empreses que invertirien a Tarragona no ho fan perquè no hi ha connectivitat. El port ja va a 220 i la xarxa ferroviària encara va a 125. Totalment d'acord, perquè Tarragona, a més, té un 30% de PIB industrial per sobre de la mitja de Catalunya, 25 és 30, i Baix Camp crec que està en un 49. O sigui, és la comarca de Catalunya més industrial. Per tant, evidentment, en aquests tipus de llocs, com he vist abans, és on el diner d'infraestructura s'endeutitza més i no s'està fent. Senyor Aymat. Sí, bona tarda. Darrerament la Generalitat ha anunciat la intenció de posar una vinyeta universal per pagament, per manteniment d'infraestructures. Des del sector del transport ens preocupa
perquè pot ser que es perpetuï un greuge que hi ha sobre el cost de la mobilitat a Catalunya, que és diferent de la resta. En aquest sentit, les empreses de transport poden ser greument afectades per qualsevol decisió impositiva que no tingui a més en compte l'esforç pressupostari o l'esforç fiscal, millor dit, que estan fent les empreses en aquest moment. Sí, a veure, jo, aquí hi ha dos escenaris i la resposta canvia. Escenari de mantindre's en Espanya és un, perquè evidentment les concessions, crec que les primeres nostres acaben el 2019 i us afecten a Tarragona, però la primera és l'APU a Burgos. Clar, si l'alcalde de Burgos surt allà i diu que no es pagaran les autopistes i continuem a Espanya, evidentment perpetuarem la problemàtica que tenim si allà no es pagarà i aquí es paga. Per tant, estar en un escenari de continuïtat en Espanya evidentment és una resposta. Ara, en un escenari que nosaltres decidim el que hem de fer. I no hi ha aquests. Jo penso que les infraestructures a nivell europeu penso que s'han de pagar, penso que d'una manera més eficient, per exemple, a Europa, a part del que és el fixe per al particular, en molts països europeus pel transport de mercaderies es va a sistemes variables, amb tecnologia, que això ens donaria més tecnologia, i permetrien fer coses molt eficients com què? Com penalitzar el transport que sigui contaminant, afavorir si el transport és nocturn. Es podrien fer coses d'aquestes. Per tant, jo penso, pensant que nosaltres hem de decidir què hem de fer, la meva opinió personal és que s'hauria de... Els peatges, per mi, han d'existir, evidentment no en barrera, perquè ara hi ha un desequilibri territorial, és a dir, depèn on vas, pagues, depèn on vas, no pagues. Per tant, hauria d'haver, des del meu punt de vista, un tipus de quota fixa, segur per particular, i un variable per al professional. Perquè tenim una oportunitat a Catalunya, ens atreveixa molta gent i ens fa falta que ens ajudin a pagar les infraestructures, per tant, s'ha de pagar. El que no podem fer és el peatge a l'ombra. Això és l'invent del TVO. O sigui, això del peatge a l'ombra serveix perquè els portuguesos ara siguin a Catalunya i no paguin res. No repercuteixen les nostres infraestructures. Per tant, penso que tothom que travessa ha de pagar perquè ens ajudarà les infraestructures. I hem de fer que qui ens travessa, ja sigui per turisme, ja sigui per mercaderia, sempre sigui, la situació d'ara s'ha de canviar. Perquè tenim el pitjor escenari. Tenim peatges, tenim peatges a l'ombra, tenim carreteres que depenen d'una administració o d'una altra. I aleshores jo diria, en un escenari de manteniment a Espanya, evidentment, encara greugeríem la diferència si realment es paga aquí i no es paga allà, però en un escenari que puguem decidir, jo crec que els factors haurien de ser aquests, perquè el transport té unes externalitats que el pagat t'ajuda a repercutir-les. Senyor Imat, vol continuar preguntant? Bé, sobre el tema ferroviari també em preocupa molt com està dissenyat el Camp de Tarragona. Tenim 18 anys d'obres per fer eliminar el coll d'ampolla de Vandellòs Tarragona de Via Única, encara estan en obres, no sabem quan operarà, però a més, en el moment en què operi, resulta que ens trobarem amb un problema de que variarem totalment els tràfics i podem fer una cosa que no s'ha fet al món, és a dir, que els tràfics de mercaderies hi vagin per la costa i que els tràfics de passatgers no solament vagin per l'interior, sinó que a més abandonin les estacions més importants, de les ciutats més importants de Reus i Tarragona. Això jo crec que no s'havia vist enlloc i em preocupa moltíssim aquest planejament. No, realment Renfe és amb això increïble, no? Perquè el que s'està fent és tercer fil i coses d'aquestes no s'han vist al món. Realment són coses a tindre en compte. No? Però, evidentment, segurament el coll d'ampolla més important... Clar, Tarragona té una particularitat que està al mig de l'eix de l'Ebre i de l'eix mediterrani. Tarragona és estratègica. Des d'aquest punt de vista és estratègica. En aquests moments és el coll d'ampolla més gran que té tot el corredor. Per tant, s'ha de donar una solució. I bueno, és el que he dit anteriorment. Jo penso que el que s'ha de fer... Com s'ha dit, doncs no, evidentment no anar a aquestes solucions de temporals, que potser en un problema d'inversions les hem de fer, però hem d'anar a estàndards Ferrmed, que és el que hem parlat anteriorment. D'aquí aquest mes hi haurà una jornada a Tarragona que es parlarà només d'això. I evidentment aquí això vol dir ample de banda, vol dir dobles vies, vol dir evidentment gàlips adequats per poder fer autopistes ferroviàries, vol dir una sèrie d'elements que són necessaris, com he dit anteriorment, perquè aquest pes tan important que té la logística amb la indústria i amb el PIB del país, doncs realment sigui rentable. No? I això ho hem de fer. Jo, a Tarragona, evidentment, i no tenc només això, també el transport de passatgers, bueno, la problemàtica que teniu a l'Ebre, no? És immens. No? Per tant, sí, jo penso que és un dels colls d'ampolla i que les solucions que s'estan donant no són les eficients. Quan, insisteixo, el percentatge d'inversions en el PIB d'Espanya donaria per fer això i moltes més coses, i no es fan. No? Senyor Sayol, gràcies.
Potser no som majoria en l'escenari, senyora Pérez, però jo crec que aquí, Déu-n'hi-do, meitat i meitat, potser parlar del mercat femení o del mercat de les dones o d'alguna problemàtica que tenim en aquests moments en el mercat de treball les dones seria, ja que no ho faran els senyors, no estaria gens malament senyors. Que ho fes vostè. Bueno, el priorat, i en relació amb aquestes microempreses i en el sector del vi, és un sector on, mica en mica, la dona ha anat sent cada vegada més present. No? Jo, en concret, tinc un percentatge alt de dones treballant amb mi i em trobo amb una problemàtica que és la baixa maternal. Nosaltres fem agricultura ecològica i quan fas agricultura i ramaderia ecològica hi ha una cosa en ramaderia que està totalment prohibida i és que no podem destetar ni els vedells ni els corders abans de temps. I a mi el sistema m'està forçant a obligar a destetar a les mares que estan treballant amb mi abans de temps. Aleshores, i a mi m'ha donat la gana assumir el cost d'un any de baixa a les dones que treballen amb mi, però evidentment a mi em sembla que no és algo que em toqui a mi com a empresària i que em sembla que és important per un canvi social a Catalunya o almenys a nivell empresarial i de teixit social. Això és assumible? Qui vol contestar aquesta pregunta? Sí, sí? A més, pregunta molt i reflexió molt interessant. Fixa't, segurament que siguem 7 a 2 en aquest escenari té a veure amb una societat que no ha sabut protegir o no ha vist la maternitat com un cost i no com un valor i amb una societat en què no s'ha fomentat el que la maternitat fos una qüestió normal també de la trajectòria professional de les persones. No? Sí, no per descomptat, dels homes. De fet, fixa't, estem en un país en el que l'any 2006 es va inventar el permís de paternitat més enllà del que concedeixen les empreses i en aquests moments encara hi ha un 30% d'homes que no fan servir un permís que el paga l'Estat, que el paga la Seguretat Social i no el fan servir, fruit dels hàbits segurament culturals que tenim fonamentalment els homes. Hi ha societats on, primer, allarguen la baixa per maternitat perquè entenen que és un valor. De fet, ja us ho dic, el futur de les nostres pensions està en la taxa de natalitat i en l'increment de l'activitat de les persones que venen al darrere. Mentre la piràmide d'edat que tinguem sigui invertida, tindrem dificultats per pagar les pensions, per tant, element essencial. I per tant, una forma de protegir-ho és, primer, allargar les maternitats perquè amb les 16 setmanes que tenim en aquests moments no n'hi ha prou per poder estabilitzar. És a dir, la qüestió física, la més física, diuen els experts que dura 6 setmanes. Tot es posa en ordre en 6 setmanes, però hi ha la part més social, més d'adaptació social de la maternitat que necessita de més temps. Però t'afegeix una altra variable. Parlava de la insolidaritat masculina en relació a la maternitat, extraordinària insolidaritat. Hi ha països on la corresponsabilitat no n'han fet una opció, sinó que l'han fet obligació. I les baixes per maternitat, les baixes maternals no tenen gènere, sinó que es distribueixen obligatòriament entre homes i dones. Cosa que fa que hi hagi una millor capacitat de les dones d'adaptar-se al mercat de treball perquè hi ha una corresponsabilitat a casa, hi ha una corresponsabilitat a les tasques domèstiques, hi ha una corresponsabilitat en la cria i en l'educació dels fills i això fa que les dones tinguin una millor prosperitat en el mercat de treball. Jo crec que les dues coses són les dues cares d'una mateixa moneda. Em permets? Sí. I no hi ha discriminació en la contractació? Perquè com que la baixa maternal l'han d'agafar obligatòriament tant pare com mare, l'empresari no discrimina a l'hora de contractar per aquest concepte. Perquè no pot veure com un cost la maternitat perquè el té tot. Perquè és senzill el concepte, i això ho estan fent en molts països, per què no ho fem aquí, si és fàcil de fer? No? Per què no ho fem? Jo diria, de moment, ens faltaria ser estat d'entrada. Senyor Puig, vol dir alguna cosa? Sí, jo volia afegir una cosa lateral, lateral. Sembla mentida, permeti'm un moment. Encara ens queden 5 o 7 minuts, així que... Gent disciplinada, som gent disciplinada. Farem un gran país. No s'ha parlat de la natalitat, però és un drama. La natalitat catalana és un drama. Quan es pregunta a les joves i als joves quants fills volen tenir, a tot arreu, en general, a Occident, a tot arreu es diu entre 2 i 3. El lloc on hi ha més distància entre el que la gent diu que voldria tenir i el que acaba tenint és aquí. És aquí. És a dir, tenim un sistema que no permet
que les dones i els homes acabin culminant el seu projecte vital pel que fa al nombre de fills que tenen. Això, des del punt de vista individual, això és un drama. Des de vista social és un altre drama, perquè per cobrar les pensions del futur el primer que cal tenir és tenir fills. Tenir fills, educar-los, convertir-los en gent productiva i que aquesta gent productiva acabi cobrant i cotitzant. No? Per tant, aquí tenim un problema gravíssim, gravíssim. És soluble? Sí, és soluble. Fa anys els països nòrdics tenien les taxes de natalitat per dona més baixos del planeta. Es van posar entre cella i cella, resoldre-ho, i ho han resolt. No és fàcil, no és barat, però és possible. I, evidentment, és un tema individual, però social també, per descomptat. I és un tema que s'ha de resoldre. President de la Cambra de Comerç. Hem mencionat abans la Teresa Pallarès. Com a directora de l'EQT no pot estar aquí, però estic segur que preguntaria pel preu de l'energia. Com podríem tenir grups tancats o com podríem ser com el País Basc, que amb les seves línies de 30 a 35 kilovolts té el preu de l'energia més econòmica que no pas nosaltres, que ens belluguem amb la franja de 25 a 30 kilovolts. Qui vol contestar? Sí. Qui vol contestar o plorar? Senyor Sayol. A veure, no sóc un expert en energia, però a veure, diverses coses. Si el País Basc té això és perquè evidentment ho transiciona políticament. No? Si no, això no té cap sentit. No? Reflexió 1, reflexió 2. Espanya és una illa energètica desconnectada d'Europa on permet que uns oligopolis d'empreses energètiques fixin el preu. Segurament amb l'última pujada no tinc la dada, però més o menys fa un temps el càlcul que feia més o menys cost de producció d'energia a Catalunya 55 euros al quilowatt de mitja i de producció i el que ens costava 75 euros al quilowatt. Més o menys en aquell moment eren 2.000 milions d'euros de diferencial, ara segurament és més i tot. Per tant, clar, evidentment nosaltres hem d'estar interconnectats a les xarxes europees i tenim una oportunitat perquè segurament podem, les energies renovables a dia d'avui tenen una eficiència superior, pensem que en el sistema energètic espanyol estan entrant les renovables de les d'Aragó i Navarra amb tecnologies antigues, rendiments antics, per tant ho podríem millorar. Jo penso que tenim moltes opcions, primerament d'interconnectar-se en tota la xarxa europea, que no ho estem adequadament i aquí doncs hi ha un tràfic d'energia interessant i no fomentar uns oligopolis que finalment estan fixant els preus energètics que volen, perquè al final fixen els que volen, i segurament una oportunitat de poder introduir energies molt més eficients que ho podem fer a dia d'avui i tenim una oportunitat aquí, jo penso que sí. Última pregunta, senyor Aymat. Sí, amb el tema del medi ambient cada vegada més a tots els empresaris en general i també als del transport en particular s'interessa molt com les regulacions mediambientals creixents poden fer fins i tot que les àrees densament industrialitzades puguin patir restriccions importants en les seves activitats, etc. És a dir, hi ha possibilitats de que per part de les administracions se facin incentius importants per investigar motors més eficients a tota mena per baixar les emissions? Sí, senyor Anguro. Perquè és una prioritat a nivell europeu, hi ha manta diners accessibles a Europa. Hi ha molts més diners que projectes sol·licitant-los. Per tant, per aquí no ve el problema. Per cert, diners que tampoc els empresaris del nostre país, de Catalunya, estan anant a buscar i que hi són. El de la transició energètica, òbviament, és una prioritat i fons n'hi ha. No serà per això pel que patirem. I tots els estudis que hi ha és que això, invertir en això dona uns avantatges competitius evidents i claríssims, malgrat el Donald Trump els negui. Algú vol afegir alguna altra cosa més? Sí? Només hi afegiria per traslladar el concepte d'infraestructures o energia, que n'heu fet molta referència, dir-vos que això es trasllada a llocs de treball i a qualitat dels llocs de treball. De fet, hi ha empreses que han estat a punt de marxar de Tarragona per el dèficit en infraestructures i l'excessiu cost energètic, cosa que les feia ser, no ser ni competitiva sinó perdre diners. No? Això, per tant, al darrere de tenir bons salaris, al darrere de tenir molts llocs de treball, també hi ha que les empreses puguin ser competitives perquè invertim part del bé comú en allò que retorna al bé comú, amb treball, amb esforç, amb cotitzacions, etc. Molt bé, ara sí, última pregunta. Jo afegiria una cosa només, en el tema logístic,
que jo sempre dic el mateix, hi ha plans B per moltes coses, però plan B pel món no n'hi ha cap. Per tant, aleshores, és així. Per tant, l'econovació en logística que estem desenvolupant i estem tractant és un element molt important que ens pot donar avantatge competitiva, que estem ja investigant amb això i, evidentment, hi ha solucions a dia d'avui i està claríssim que les ciutats es regularà l'accés i hi ha solucions que es poden implementar i que si les aprofitem adequadament doncs poden ser un desenvolupament tecnològic molt important. Jo personalment estic amb solucions d'econovació que en el dia d'avui no pots fer cap projecte industrial o logístic que no tingui en compte el tema ecològic. És que és així. És que, a veure, tu veus el mapa de Catalunya i comença a ser preocupant algunes àrees, no? Per tant, hem de solventar aquest problema. Mm. Per tant, és així. Vull dir, aquí no hi ha pla B. Hem de solventar-ho sí o sí. I ens hem d'adaptar i tenim una oportunitat com abans. Jo deia anteriorment, què està fent Alemanya? Indústria 4.0, multimodalitat. És que, com dèiem abans, hem de copiar. Si és que hem de copiar el que fan ells, si no hem de fer res més. Prioritzar les inversions en indústria 4.0 i en multimodalitat, que és on hem d'anar. Què s'està fent a Espanya? Totalment a la inversa. Inversions que no van enlloc, indústria 4.0, doncs se'ls hi preguntes i no saben ni què respondre. No? Per tant, és així. Senyor Cendra, les prioritats. I ja l'última pregunta, ja, però ja molt ràpid. Gràcies. La nova Catalunya ha de seguir permetent, com passa a Espanya. A Espanya ho ha explicat, moltes rareses que passen a Espanya. Espanya és un element a estudiar perquè s'hi produeixen moltes rareses. Una d'elles és la morositat. Hem de permetre que la nova Catalunya sigui morosa, que les grans empreses constructores de l'IBEX 35 paguin a 200 i 300 dies i que sigui una altra raresa? Serem una raresa? Bueno, saps, la pregunta retòrica, està clar que no, però a més, saps la resposta en aquest cas? Jo crec que gairebé li deixaré que ara que pujarà el vicepresident i conseller d'Economia, perquè em sembla que el termini de pagament que tenim ara en la Generalitat de Catalunya, no sé si no arriba ni al mes. És a dir, jo em sembla que t'arriba el pagament abans que la factura. Per tant, això... això estem... Això... Ara ho matitzarà. Òbviament, això és inacceptable, és impresentable i jo crec que aquí hi ha consciència, el PIMEC aquí heu fet una feina extraordinària, hi ha consciència i que el govern actual de la Generalitat s'està posant les piles. No us acusava el govern de la Generalitat, eh? Em referia, si permetreu, com a govern... No estic a la Generalitat, eh? No llegeix ell en el govern, que les empreses ho facin. Ja. Afortunadament, per el meu col·lectiu, que som els farmacèutics, des de que l'economia està en mans de qui està, tornem a cobrar bé, cosa que... Senyors, senyora, moltíssimes gràcies als representants empresarials, senyor Suriol, president de la Cambra de Tarragona, Cendra, president de PIMEC Tarragona, el senyor Imat, vicepresident de la Confederació Empresarial de Tarragona, i també a la senyora Sara Pérez. Moltíssimes gràcies a tots quatre per ser. Si es volen quedar, de moment ho poden fer-ho. També gràcies als quatre experts que ens han acompanyat, senyor Angusto, senyor Puig, senyor Josep Ginesta i també a l'Ignasi Sayol. Moltíssimes gràcies. Ara sí, és el moment d'escoltar l'honorable vicepresident de la Generalitat de Catalunya, senyor Junqueras, quan vulgui. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per donar-me l'oportunitat d'estar aquí amb vosaltres. És evident que hi ha moltes perspectives des de les quals poder encarar aquesta xerrada conclusiva. Segurament abusaré una mica de la vostra paciència i m'excediré una mica en el temps que m'han donat, però espero que sigui... Si voleu no ho faig, però jo crec que pot ser interessant, espero, i si no, doncs la propera vegada ja intentaré no fer-ho. I deia, hi ha diverses maneres d'enfocar qualsevol d'aquestes intervencions. Avui m'ho han posat molt difícil perquè han parlat de moltes qüestions i, per tant, em sento com alliberat, també responsabilitzat, diguem-ne, alliberat per parlar d'algunes coses de les quals no parlem tan habitualment, també responsabilitzat a intentar recollir moltes de les coses que s'han dit aquí, no? Deixeu-me començar amb un to un pèl
un pèl provocador, ho faig sovint, per tant no té cap, no és que ho faci aquí, no ho faci a altres llocs, de fet tendeixo a fer-ho moltes vegades. I intentaré parlar de Tarragona, de Catalunya i del món, intentaré parlar d'ara, d'abans i del futur, tot barrejat, ja veureu que anirem saltant d'un lloc a l'altre. Una primera reflexió un pèl provocadora. Fins al segle XVI, el món no va veure cap ciutat de més d'un milió d'habitants amb una única excepció. Ja veureu que lliga d'una manera o altra amb Tarragona, i al final tot tindrà un cert sentit. Però fins al segle XVI, al món no hi havia ciutats d'un milió d'habitants, cap ni una. Només hi havia una excepció, només hi havia hagut una excepció, que era 1.600 anys abans, Roma. Només Roma havia arribat a un milió d'habitants i el món va trigar 16 segles a tornar a veure una ciutat de més d'un milió d'habitants. Ni a la Xina, enlloc, ni a la Índia, enlloc. Això explica un fet que té un punt de curiós i és explica per què Tarragona està on està. Si Tarragona està on està Tarragona és perquè Roma estava a camí de tenir un milió d'habitants. Roma tenia un milió d'habitants, estava en camí de tenir un milió d'habitants i, per tant, era un mercat demandant, un mercat consumidor brutal. Tan brutal que el món va trigar 1.600 anys a tornar-ne a veure algun d'aquell tipus. Si Tarragona està on està és perquè té un sentit, aquí es deia, té un sentit estratègic. El sentit estratègic era que, des de la perspectiva dels romans, era el punt més proper, el port marítim, el punt marítim, perquè de fet el port encara no hi era, més proper a les planes bladeres, a les planes productores de cereal que havien d'alimentar Roma. Roma demandava enormes quantitats de cereal de tot el Mediterrani, de fet és un imperi construït bàsicament per aportar cereals a la capital i per tant el sentit estratègic era construir una ciutat i un port, una sortida al mar, que estés el més a prop possible de les grans planes productores de cereal. Les grans planes productores de cereal, que vol dir la immensa plana d'Urgell, diguem-ne, en el sentit ampli de l'expressió, i la depressió de l'Ebre. Això explica per què Tarragona va tenir el paper que va tenir en el moment en què Roma era un gran demandant i per què no el va tenir quan no hi havia un gran demandant. És a dir, per què Tarragona no va tenir el mateix paper estratègic i el mateix pes econòmic, demogràfic, social que havia tingut en el segle primer de la nostra era? Doncs perquè no hi havia un mercat consumidor que tingués el mateix pes i que fes rendible, que donés sentit a les exportacions de cereals que sortien a través del seu port. De fet, durant molts segles, el gran mercat consumidor de cereals a Catalunya era la ciutat de Barcelona, que era una ciutat relativament petita. De fet, Barcelona era una ciutat que va construir un imperi mediterrani, però que només tenia uns 40.000 habitants. En canvi, Nàpols, que formava part d'aquell imperi, en tenia 150.000. Si això us ho havíeu plantejat mai. Catalunya va construir un imperi mediterrani, però la capital de Catalunya era més de 3 vegades més petita, gairebé una 4 vegades més petita que les capitals dels regnes que va incorporar en aquell imperi. Té un punt curiós, ara no explicaré per què, perquè si no em desviaré més del que voldria desviar-me. Llavors, Tarragona va perdre aquell sentit estratègic perquè el principal mercat consumidor no s'assemblava ni per casualitat amb el milió d'habitants que havia tingut Roma. Això va fer que això està lligat a un altre fet rellevant de la nostra història i de la nostra història econòmica i de la nostra realitat econòmica també actual. I és que el nostre ha estat un país que tradicionalment s'ha abocat al món, s'ha abocat al comerç exterior. I Barcelona i Catalunya, o Catalunya i amb ella Barcelona, perquè jugava un paper molt rellevant en aquell moment, va construir un imperi precisament per assegurar-se el subministre de cereal. Per això va prioritzar Sicília i Sardenya i Nàpols, perquè eren els grans productors, els grans excedents de cereal a la conca del Mediterrani.
Tarragona perdia protagonisme en aquell context i de fet, una de les grans inversions, la més gran de les inversions de la Catalunya del segle XIX, la més gran de les inversions de la Catalunya que estava fent la revolució industrial en el segle XIX, hem saltat en el temps però tornarem a lligar, la més gran de les inversions no va ser una inversió industrial. La més gran de les inversions de la Catalunya que s'industrialitzava, la més gran de les inversions de la revolució industrial, de la Catalunya de la revolució industrial, no va ser una inversió industrial, va ser una inversió agrària, va ser el Canal d'Urgell. El Canal d'Urgell era un vell somni, un somni que es remuntava com a mínim al segle XVI i que en algun moment havia, el somni, havia passat per Tarragona. De fet, en algun dels projectes originaris del Canal d'Urgell es pensava, es havia arribat a pensar, que els excedents de cereals de la plana d'Urgell sortirien amb excedents d'aigua del suposat Canal d'Urgell, que no només seria un canal per regar, sinó que seria un canal per navegar, perquè calia abaratir el cost del transport, que aquells excedents sortirien pel port de Tarragona, baixant pel Francolí, amb un sistema... No, està allà, està allà. No, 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 no. Feu-me confiança. Amb un sistema d'escluses. El problema d'això era que era inviable perquè no hi havia prou excedent d'aigua, no per regar, que per regar sí. El problema és que no hi havia prou excedent d'aigua per navegar i per tenir unes pèrdues d'aigua que hauria suposat el sistema d'escluses que havia de permetre que baixessin les barcasses carregades de cereal pel Francolí camí de Tarragona. Per això no es havia pogut fer mai. De fet, no es va poder fer fins que va haver-hi un mecanisme de transport alternatiu a la navegació, que va ser, ara vosaltres m'ajudareu, el mecanisme de transport alternatiu a la navegació va ser el tren. Per tant, el Canal d'Urgell va ser pensat per la Catalunya de la Revolució Industrial, va ser pensat just en el moment, va ser construït just en el moment en què hi havia un sistema de transport que permetia extreure els excedents de cereal. Perquè si no, si no hi hagués hagut el tren, mai hi hauria hagut el canal perquè no hauria tingut sentit produir tant de cereal. Dit d'una altra manera, tampoc mai hi hauria hagut tren si no hi hagués hagut canal perquè no tenia sentit fer un tren per anar a extreure res. I per tant, les dues coses anaven estretament lligades. Aquestes referències que faig, saltejades en el temps, la Catalunya, el territori que ara ocupa Catalunya, Tarragona, deixem-ho així, en el segle I, o la Catalunya del segle XIII, que mira a Sicília i a Sardenya i a Nàpols, etc., o la Catalunya del segle XVIII i la del segle XIX, és una Catalunya abocada al món, que necessita el món. Una Catalunya que no té capacitat d'explicar-se ella mateixa si no és a través del món. Mira el món perquè necessitava excedents d'un cereal que no tenia o per extreure un cereal en algun moment determinat i necessita alguna cosa, necessita produir algun tipus de producte que sustenti aquelles exportacions. Això explica per què la Catalunya del segle XIII és una potència en la producció de draps, de teixit. O per què exporta, malgrat les mancances que n'hi havia, per què exporta ferro o exporta fruita seca en el segle XIII. Però també perquè és una potència tèxtil en el segle XIX o perquè exporta fruita seca des del camp de Tarragona en el segle XIX o en el segle XX. Fixeu-vos que hi ha uns elements de continuïtat molt curiosos. És un país que s'aboca al món, que construeix el seu futur mirant el món, que necessita aquesta interacció amb el món per créixer i que per poder interactuar amb el món necessita exportar. I per tant necessita produir algun producte en el qual tingui no un avantatge absolut, perquè no tenia avantatge absolut en res, sinó algun avantatge comparatiu. I en algunes ocasions aquesta avantatge comparativa ha sigut la indústria tèxtil i en d'altres ha sigut algun altre producte.
Per exemple, singularment en el Camp de Tarragona i en el Priorat, l'aiguardent. I ara, aprofitant que vosaltres m'heu donat marge per explayar-me en la meva intervenció, i tornant a parlar un moment de demografia, ho hem fet quan parlàvem un moment de Roma, després hi tornarem a la demografia. Deixeu-me una altra referència demogràfica. Catalunya és un país que durant aproximadament 1.000 anys, per tant un lapse de temps relativament important, va ser incapaç de superar el 500.000 d'habitants. Impossible. S'hi va acostar en diversos moments, però cada vegada que s'hi acostava, col·lapsava. Perquè no tenia prou fonament agrari, no tenia prou base agrària per sustentar més de 500.000 de persones. De sobte, a finals del segle XVII i durant el segle XVIII i el segle XIX, de fet, des de finals del segle XVII, en poques dècades, en 6 dècades, no només va ser capaç de rebentar aquell sostre demogràfic que havia tingut durant 1.000 anys, sinó que en 6 dècades el va doblar. En aproximadament 6 dècades, 8 dècades, és igual, Catalunya va passar el 1.000.000 d'habitants. Com va ser possible aquell salt tan extraordinari? Com és que aquella barrera que era insuperable, que no es podia superar de cap manera, va ser trencada de forma tan dràstica, tan extraordinària, tan contundent? Perquè es va trobar un producte, perquè es va aconseguir produir un producte susceptible de ser exportat amb un cert valor afegit, almenys amb un valor afegit molt superior als productes que fins aleshores hi havien hagut en aquell mateix àmbit, s'assembla a coses que ens passen ara, o que ens haurien de passar ara, sí? De fet, a coses que ens passen ara. Es va trobar un producte amb suficient valor afegit com per sustentar les importacions d'aquells cereals i d'aquells productes alimentaris, bacallà, arengades, que va permetre que la població passés de 500.000 d'habitants a 1.000.000 d'habitants. Aquest producte no era un producte industrial, o no era un producte bàsicament industrial, encara que era un producte que s'elaborava. I aquest producte tenia una de les seves bases territorials en el conjunt del camp, certament, però també, per exemple, en el Priorat. De fet, si no hagués tingut aquell valor afegit, no hauria suportat els costos de transport a llom d'una mula. I quin era aquest producte extraordinari que aportava valor afegit i que, per tant, resistia els costos del transport i que permetia ser exportat en els països del nord d'Europa i a canvi del qual es podien sustentar aquelles importacions que van permetre que els fills d'aquesta terra passessin del 500.000 al 1.000.000 d'habitants? L'aiguardent. Per tant, hi ha alguna cosa en la nostra societat, hi ha alguna tradició en la nostra societat, hi ha alguns fonaments en la nostra societat, fonaments de diversa mena, de tipus cultural i de tipus jurídic, els models contractuals. Ara no explicaré quins són aquests models contractuals, perquè si no, no acabarem mai. Però hi ha en alguns elements de tipus cultural, de tipus jurídic, de tipus lligats al concepte d'emprenedoria, lligats al concepte de risc, d'inversió, d'assegurança enfront del risc, que els trobem a la Catalunya del segle XII i a la Catalunya del segle XIII i a la Catalunya del segle XIV i a la Catalunya del segle XVII i a la Catalunya del segle XVIII i a la Catalunya del segle XIX i a la Catalunya del segle XXI. I això, aquests elements, a vegades són poc tangibles, són poc materials, són difícils de tocar, però en canvi són decisius. Insisteixo, són de caràcter cultural, de caràcter jurídic, de caràcter social, estan vinculats a la propensió al risc, que és difícil de mesurar, però que en canvi és, en tot cas, un element absolutament decisiu.
La Catalunya actual és una Catalunya que està abocada al món. De fet, portem 7 anys consecutius batent el nostre rècord històric d'exportacions. Cada any tornem a batre el rècord històric de les nostres exportacions. Mai havíem exportat tant com ara. Enmig de la crisi, en els moments més profuns de la crisi, Catalunya va batre el seu rècord d'exportacions. I el va batre el 2011, i el 12, i el 13, i el 14, i el 15, i el 16, i el 17. I aquest, sens dubte, és un dels elements claus per explicar el creixement econòmic que experimenta el nostre país, que experimenta la nostra societat. N'hi ha d'altres. Per exemple, que estem en els 2 millors anys de la nostra història en captació d'inversió estrangera. Estem en rècords d'exportacions i estem en rècords de captació d'inversió estrangera. Sense aquests elements, vinculats al nostre sector exterior, la nostra economia no tiraria com tira, no aniria tan, no avançaria tant com avança. De fet, avança, i això és significatiu, i ara deixeu-me que posi sobre el faristol algunes dades, és una economia que l'any passat, el 2016, va créixer un 3,5%. I això pot semblar més o menys, diguem-ne, però deixeu-m'ho comparar des de 2 punts de vista. És una dada extraordinària comparat amb allà d'on venim, no fa gaires anys, estàvem en decreixement econòmic, el nostre PIB disminuïa, però també és una dada molt rellevant, no només en comparació d'on venim, sinó en comparació amb el nostre entorn. Estem creixent el doble de ràpid que la mitjana de la zona euro. Per tant, és un creixement significatiu? La resposta és sí. Tant si el comparem des d'una perspectiva temporal, des d'una perspectiva històrica del que ha passat en els darrers anys, com si el comparem des d'una perspectiva geogràfica del nostre entorn, de les economies que ens envolten. És un creixement significatiu, que a més comença a tenir el mèrit de ser un creixement sostingut. No és un creixement puntual, no és una punta excepcional del 2016, de fet l'any anterior ja havia crescut un 3,4% i aquest any, si es complissin les previsions que va fer el nostre govern abans de l'inici de l'exercici, doncs creixeríem un 2,7% i ara sembla indicar, hi ha diversos indicadors, les dades del primer trimestre, dades avançades, per exemple, per l'AIREF, o pel Banc d'Espanya, o per alguna gran entitat financera, que apunta que creixerem més enllà del 2,7, potser per sobre del 3%. Per tant, estem davant d'un creixement que és significatiu si el comparem amb d'allà on venim, és significatiu si el comparem amb el nostre entorn i que té el mèrit de que comença a ser un creixement sostingut. Explicat, ara deixeu-m'ho explicar d'una altra manera. Un creixement, per no explicar-ho només en termes percentuals, per explicar-lo en termes absoluts, que és una altra manera en què les coses s'entenen molt bé, a vegades millor. Durant alguns anys recents ens vam acostumar, malauradament, a dir que el Producte Interior Brut de Catalunya era de 200.000 milions d'euros. Ens hi vam acostumar per dues raons, perquè es va repetir durant més anys dels que hauríem volgut, no creixíem, i perquè era una xifra molt rodona, 200.000 milions. Si la previsió del govern es complís, i ja dic que segurament serà una mica millor, tant de bo 2 o 3 miques millors, si la previsió del govern es complís per aquest any, tancarem aquest any 2017 amb 233.000 milions d'euros. Per tant, més de 30.000 milions d'euros més respecte al que teníem tot just fa 4 anys enrere. És un creixement d'una setena part respecte als 200.000 milions on estàvem. És significatiu. Molt. I és ben legítim que algú digui, doncs, jo voldria que encara fos més, d'acord? I voldria que encara es distribuís millor. D'acord, totalment d'acord. També és veritat que imagineu que no fos així. Imagineu que estéssim creixent al ritme que creix la majoria del nostre entorn. Doncs seria molt més difícil del que és ara.
Per tant, voldríem que fos millor? Sí. Voldríem distribuir-ho millor? Sí. Però, en tot cas, és millor que tot el que està passant en el nostre entorn. Això, aquest creixement, té alguns mèrits i també té alguns mèrits perquè s'enfronta a algunes dificultats. I algunes d'elles s'han apuntat aquí. Si som una economia exportadora i atractora d'inversió estrangera i generadora d'ocupació amb dificultats, però generadora d'ocupació, hem passat de més d'un 20% d'atur a un 14%, en relativament poc temps. Si som una, repeteixo, si som una economia fortament exportadora, si som una economia atractora d'inversió estrangera, si som una economia generadora d'ocupació amb moltes dificultats, segur, però si som tot això, és, entre altres coses, perquè som prou competitius. Perquè és evident que si el món ens compra és perquè els nostres productes i els nostres serveis són competitius. I com és possible que els nostres productes siguin competitius? Dit d'una altra manera, té un especial mèrit que la nostra economia sigui competitiva si tenim en compte alguna de les coses que s'han dit aquí i que és ben sabudes per tothom i que jo tinc ocasió de repetir manta vegades. El nostre país continua tenint uns, en l'estructura de costos de moltes de les nostres empreses, del conjunt de la nostra economia, continua tenint uns desavantatges comparatius amb el nostre entorn, uns desavantatges competitius molt importants. Per exemple, pel que fa als costos de transport. Per exemple, pel que fa als costos energètics. Estem produint un dels mix elèctrics més barats d'Europa i estem pagant la factura elèctrica més cara del territori continental europeu. Per tant, és un creixement, és fonamentat en una economia competitiva, malgrat que hi ha dificultats objectives molt evidents en la nostra estructura de costos. En el cost de l'energia, en el cost del transport, encara, malgrat tots els malgrats, en l'accés als mercats financers. Llavors, quin és el cost que suportem? És a dir, a qui li fem suportar el cost de ser competitius malgrat aquestes distorsions tan dures en la nostra estructura de costos? A qui els hi estem traslladant aquests costos? Doncs els estem traslladant, per exemple, en els marges de benefici industrial, que són més estrets del que serien si no afrontéssim aquestes desavantatges competitives en la nostra estructura de costos. Els estem traslladant a la nostra massa salarial, en els sous dels nostres treballadors, a la renda per càpita i, per tant, a la seva capacitat de consum i, per tant, a la seva capacitat de generar cotitzacions a la Seguretat Social. Tot això ens repercuteix molt durament, perquè no només tenim uns ingressos salarials més baixos dels que podríem tenir i, per tant, una renda per càpita més baixa de la que hauríem de tenir si l'estructura de costos fos més normal en els paràmetres europeus, sinó que, a més, cotitzacions a la Seguretat Social baixes també impliquen pensions baixes. Per tant, dificultats de present, dificultats de futur. I nosaltres, tot i així, som capaços d'afrontar una gran part d'aquestes dificultats. I ara deixeu-m'ho encarar d'una altra manera diferent. El risc d'encarar-ho de diverses maneres és que necessàriament espigó les dades, i per tant saltes d'un costat a l'altre. Per tant, però com que vosaltres m'enteneu millor del que jo m'explico, segur que no hi ha cap problema.
El món canvia, i això ho diem molt sovint, jo ho dic sovint, ho deia sovint quan donava classes sobre economia xinesa o sobre història del Japó a la universitat, i els deia als meus alumnes, el món canvia, canvia molt de pressa i canvia per no tornar a allò que havíem conegut. I ara abuso encara més de la vostra paciència i faig un parèntesi. Jo els deia el següent, és probable, molt probable, que a finals del segle XXI un professor com jo pugui dir als seus alumnes com vosaltres que l'hegemonia econòmica i tecnològica del món occidental, l'hegemonia econòmica i tecnològica d'Europa i dels epígons europeus, els Estats Units, va ser només un breu sospir en la història. I que tot haurà tornat a una certa normalitat. Aquella normalitat en la qual les primeres demografies i economies del món eren o la Xina i l'Índia, o l'Índia i la Xina. Això, sens dubte, constitueix un repte extraordinari per nosaltres. I ens enfronta a una evidència molt rellevant, que intentaré explicar d'una manera molt familiar, molt propera, però que entenc que cadascú de vosaltres se la pot fer propera des de la seva perspectiva familiar, sí? Pensant o amb els seus fills o amb els seus nets. I aquesta explicació diu així. Jo ara, per sort, diguem-ne, és la sort més gran de la meva vida, tinc un fill de 4 anys i una filla de 2 anys. Si el mercat laboral mantingués les condicions actuals, si les mantingués, no m'interessa ara discutir si les mantindrà o no, això ho farem un altre dia. Si les mantingués, els meus fills es jubilaran aproximadament al voltant de l'any 2085. El 2085 sembla molt lluny, però en la meva vida familiar és l'expectativa laboral dels meus fills. No està tan lluny vist des d'aquesta perspectiva. I ara la reflexió que ve a continuació d'aquesta és la següent. Nosaltres sabem quines seran les condicions del mercat laboral, tecnològiques, econòmiques, costos de l'energia, l'any 2085 o el 2075, o el 2060 o el 2050. No ho sabem. Però, en canvi, prenem ara decisions que condicionaran la vida dels nostres fills o dels nostres nets durant tota la seva etapa laboral. Les prenem quan prenem decisions sobre el nostre sistema educatiu, sobre les nostres escoles, sobre la nostra formació professional, sobre les nostres universitats, sobre l'aprenentatge de llengües. I la pregunta obligada que ve a continuació és: estem segurs que estem prenent les millors decisions per ajudar-los amb ell a afrontar els reptes amb els quals es trobaran al llarg de la seva vida? Si la resposta és no, és evident que tenim un gran repte. Perquè si alguna cosa justifica que alguns de nosaltres, en aquesta etapa de la nostra vida, més o menys curta, ens dediquem a la política, o que molts de nosaltres tinguem un projecte de país, d'estat, d'economia determinat, és precisament per intentar fer un país i una societat i un món millor. I si no, no val la pena. Si no és per fer-ho millor, no tindria cap sentit. Tornem-hi. El món canvia.
canvia molt de pressa i probablement canvia per no tornar a ser com el que havíem conegut. I deixeu-m'ho il·lustrar d'una manera que a vosaltres us pot resultar relativament propera. Parlant de ports. Entre els 20 ports amb més activitat del món en aquests moments, si no fos així, segur que algú em corregirà, diguem-ne, o ara o d'aquí uns dies quan ho hagi comprovat, entre els 20 ports amb més activitat econòmica del món, de transport de mercaderies del món, entre els 20 ports n'hi ha un dels Estats Units, tres d'Europa, que són Rotterdam, Hamburg i Anvers, i 16 d'asiàtics, dels quals 12 de xinesos. El món canvia. I canvia molt ràpid. I nosaltres ens enfrontem a reptes molt rellevants. I ara, per no abusar de la vostra paciència i encara en el final, tornant a parlar un moment del món i de demografia, ja heu vist que al final més o menys lliga alguna cosa amb el que dèiem al principi. Ara que jo l'altre dia em parlava al cercle d'economia i després algú n'ha parlat avui, diguem-ne, no? Parlàvem de pensions. Jo aprofitava per parlar d'aquest tema, entre altres coses, perquè hi ha un informe de l'AIREF, l'Autoritat Independent de Responsabilitat Fiscal, que diu que almenys durant els propers 10 anys, per tant, probablement més enllà de 10 anys, la Seguretat Social espanyola tindrà almenys un forat de 15.000 milions d'euros anuals. Per tant, almenys durant els propers 10 anys, un mínim de 15.000 milions d'euros de dèficit anual. I el ministre d'Economia diu que això ho enfrontaran amb l'emissió de deute. Del deute d'un estat en el qual el deute ja representa més del 100% del seu producte interior brut. I que continua tenint un dèficit descontrolat. I llavors la pregunta és, i jo l'he feta en algunes ocasions, i estan recollides en les actes del Consejo de Política Fiscal i Financiera on ho apunten tot, i per tant es pot comprovar que ho he preguntat. La pregunta és, si això és així, i ningú desmenteix que sigui així, de fet, tenim un informe la setmana passada del Banc d'Espanya dient coses semblants, potser fins i tot una mica pitjors. Si això és així i ningú desmenteix que sigui així, no només aquest forat en la Seguretat Social espanyola, sinó el volum del deute en termes de producte interior brut i el dèficit que continua descontrolat, què passarà quan els tipus d'interès pugin, per exemple, un 1%? Doncs que el cost del servei del deute del Regne d'Espanya pujarà en 10.000 milions. Per tant, ajudeu-me, 15.000 milions de forat addicional en el sistema de pensions, més 10.000 milions addicionals en el servei del deute, més el dèficit descontrolat que ja tenen, més el deute que ja supera el 100% del PIB. Aquest és el futur que ens ofereixen? I quan els hi preguntes, jo ho he fet, i està recollit en les actes del Consejo de Política Fiscal i Financiera, davant d'aquest panorama, què? El que està recollit a les actes deu ser un silenci semblant al que s'acaba de produir en aquesta sala. No hi ha resposta. Per tant, tenim l'obligació d'intentar fer tot el possible per dotar-nos de les eines necessàries per afrontar aquests reptes? La resposta és clarament sí. Tenim tot el dret i tot el deure i tota la necessitat de dotar-nos de les millors eines possibles per afrontar aquests reptes. I si no ho féssim, seríem uns irresponsables. Llavors, com s'afronta això?
i seré molt ràpid. I quan ets ràpid et saltes molts detalls, diguem-ne, però seré molt ràpid. Entre d'altres coses, si s'ha apuntat aquí i m'ha semblat interessant, i ara intento resumir-ho jo amb les meves paraules, diguem-ne, que segur que no són tan precises com les que han utilitzat els que m'han precedit en l'ús de la paraula. Però, al final, el sistema de pensions és sostenible, per exemple, en funció de tres paràmetres. Un és l'estructura de la piràmide d'edat. No és el mateix que hi hagin generacions joves molt nombroses incorporades al mercat laboral que no hi siguin. Per tant, l'estructura de la piràmide és molt rellevant. No només pel número de fills, que òbviament és una dada molt rellevant, sinó per una cosa que jo no he fet tan bé, perquè el número de fills més o menys he complert. Però hi ha una que no he fet gaire bé, que és el salt intergeneracional. És a dir, no només és important el número de fills, sinó que és important la distància entre l'edat dels pares i l'edat dels fills. Perquè en el termini de 85 anys, per exemple, hi poden haver-hi dues o tres o quatre generacions. I això condiciona dràsticament l'estructura de la piràmide. Sí? Per tant, primer element, l'estructura de la piràmide. Segon, la taxa no només d'ocupació, sinó la taxa d'activitat, és de quanta d'aquesta gent està disposada a treballar i quanta d'aquesta gent que està disposada a treballar efectivament treballa. I aquí tenim un recorregut encara rellevant en l'àmbit de la taxa d'activitat i d'ocupació, especialment femenina. I o som capaços de resoldre-ho amb algunes de les idees que s'apuntaven i que a mi m'agrada molt parlar-ne, però que ara no tindré temps de parlar-ne, o difícilment ens en sortirem. I tercera, la renda per càpita, el salari, que és un dels elements rellevants, no pas l'únic, en la renda per càpita. I amb ell, amb el salari, la cotització a la Seguretat Social. No és el mateix que els salaris siguin alts que baixos. I això torna a lligar amb el que dèiem fa un moment, lliga amb la nostra productivitat i lliga amb les nostres exportacions. Per cert, dada per l'esperança, l'interanual d'aquests primers mesos del 2017 en exportacions de productes tecnològics d'alt valor afegit a Catalunya supera el 20%. Hi ha coses que fem molt bé. I, sens dubte, és una dada per l'esperança. I acabo, ara sí, acabo del tot. Durant molt de temps, la productivitat, que es fonamenta en la dotació de recursos per actiu, és a dir, quants recursos estan a disposició de cada treballador, és una de les maneres de mesurar la productivitat, durant molt de temps, els recursos rellevants a l'hora de conèixer, a l'hora de decidir, a l'hora de determinar la productivitat de cada treballador, eren, per exemple, els recursos naturals. O el capital. O el... Mai hem tingut avantatge absoluta en cap d'aquests àmbits. Mai l'hem tinguda. I, en canvi, sempre hem exportat. I en el futur... En el futur, l'element més determinant en la dotació de recursos per cada ocupat, per cada actiu laboral, és el capital humà, la formació. D'aquí que els tres reptes més importants que afrontem siguin l'escola, la família, la natalitat, els salts intergeneracionals, l'estructura de la piràmide d'edat, etcètera, etcètera, i la feina. Escola, feina i família. Si som capaços d'afrontar-ho, ens en sortirem. I estic segur que ens en sortirem. Gràcies.
Vicepresident, moltíssimes gràcies. Als experts, també als representants de les organitzacions, a la Universitat Rovira i Virgili, també al Fòrum Empresarial Creiem en Catalunya per haver organitzat aquesta conferència. Tot l'equip humà i tècnica, des del seu compromís, l'han fet possible. A tots vostès, moltíssimes gràcies i fins a sempre.